Esta conferencia comenzará a grabarse. Vale. Bueno, buenas tardes de nuevo a todos y a todas. Estamos en la sesión extraordinaria del Pleno de Ayuntamiento con un único orden del día, punto de orden del día, que es la aprobación inicial del presupuesto para el ejercicio 2021 junto a la plantilla, la RLT 2021, presupuestos, plantillas RLT municipales 2021 correspondientes al Ayuntamiento y al Organismo Autónomo Conservatorio Profesional de Música. Aprobación. Este es el único punto que llevamos hoy en orden del día, que es la aprobación de los presupuestos, del dictamen de los presupuestos del año 2000, presupuestos generales del Ayuntamiento de Sina del año 2021. Bien, dicho esto, no veo que hay que aprobar en sesión anterior, señora secretaria. ¿No existe sesión anterior para aprobar? No, no está el acta de la sesión anterior, con lo cual no se aprueba. Perfecto. Vale. Comentarles, como bien saben ustedes, en los puntos especialmente complejos, como puede ser unos presupuestos generales, para debatir el dictamen de estos presupuestos no existe el límite de tiempo, con lo cual ustedes tendrán dos intervenciones de palabras sin límite de tiempo. Ahora, sin más preámbulos, le pasaré la palabra a la señora interventora para que haga una breve exposición del dictamen de los presupuestos. Señora interventora. Sí. Hola, buenas tardes. Pues, a ver, buenas tardes. Tal y como se llevó a la Comisión Nacional el día 25, se somete a aprobación por parte del Pleno el dictamen que se aprobó por dicha comisión. En la cual se propone aprobar inicialmente un presupuesto del Ayuntamiento que totaliza unos ingresos totales de 13.485.011,6 euros, un presupuesto de gastos por ese mismo importe, respecto al conservatorio, un presupuesto de gastos e ingresos por importe de 544.976,09 y hablando del presupuesto consolidado, nos encontramos con un presupuesto para el 2021 que totaliza unos ingresos y unos gastos por el mismo importe, sanitado, por importe de 13.738.146,5 euros. El presupuesto también contiene asimismo la aprobación de la modificación de la plantilla y la relación de puestos de trabajo para el ejercicio 2021, en la cual se debe modificar dos plazas de la plantilla, una por la jubilación del inspector de rentas y también de una plaza de auxiliar administrativo de la OAC. También una plaza de vigilante del VEDAT y la modificación de la plaza de un agente de la policía local. Se crean asimismo 11 plazas en la plantilla municipal para regularizar situaciones de carácter temporal que han devenido de carácter estructural por sucesivas o contratos temporales. Se trata de plazas de escala de funcionaria de administración especial y también personal laboral fijo. Y eso se trata y ya está. Simplemente eso es a grandes rasgos el resumen de lo que se somete a aprobación. Ya está, bueno, simplemente comentar que bueno, está acompañado de toda la documentación, de todos los anexos que preceptivamente tienen que acompañar y los informes de la jefa de recursos humanos,
de informe económico financiero y los informes de intervención, que hacen una evaluación a pesar de la suspensión de las reglas fiscales. Se calcula igualmente la estabilidad presupuestaria y así de que se aprueba el presupuesto inicialmente con un margen holgado en estabilidad presupuestaria. Muchas gracias. Por mi parte no tengo gracias, nada. Gracias, señora interventora. Bien, antes de pasar a las posibles preguntas e intervenciones, le doy el paso al concejal de Hacienda, Iván Cuenca, para que nos haga un resumen de lo que son los presupuestos del año 2021. Señor Cuenca. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tots i a tots. Bé, com és habitual, en els últims 6 anys, aquest equip de govern porta per a debat i aprovació el pressupost per a l'any 2021. En primer lloc, vull assenyalar que el document ha sigut presentat en temps i forma, com marca el reglament orgànic de funcionament, a l'oposició per al seu estudi, i si no anem compte a temps, que esperem que no, doncs entraria en vigor el dia 1 de gener de l'any 2021. Perquè respecte a principals dades i novetats del pressupost per a l'any vinent, la xifra total, com bé hem dit l'interventora, és de 13.485.000 euros amb 11 euros i 0,6 cèntims, tant en ingressos com en despeses perquè el pressupost partís equilibrat. Pel que respecta a l'Organisme Municipal de Música, el Conservatori, per 2021 té un pressupost que puja 547.976,09 euros, també en equilibri entre despeses i ingressos. En el cas del pressupost de l'Ajuntament, la diferència en el pressupost del 2020 és molt poqueta. Suposa un import de més de 20.000 euros, és a dir, un 0,14%. Pràcticament estem en les mateixes xifres d'ingressos i de despeses que l'any passat. Per a la seva elaboració hem tingut una opció conservadora davant dels ingressos, preveient una caiguda de recaptació per al tema de la pandèmia del Covid. I unes despeses que, com després passaré a enumerar, sense deixar de prestar-se els màxims recursos disponibles en prestacions que generen benestar social, hem fet avanços importants en matèria mediambiental i ús de recursos per assegurar les tasques de desinfecció en espais públics. El que fa a la falta d'ingressos, en primer lloc, no? Matisar que s'han congelat els impostos i les taxes per a l'any 2021. No obstant, com que l'actual conjuntura de l'Ajuntament permet més segura en aquest tipus de qüestions, per tal d'aminorar els efectes de la pandèmia, s'han pogut introduir algunes taxes, l'eliminació d'algunes taxes per al nostre sector productiu. En aquest cas ha sigut la taxa de cadires i tendals per a l'hostaleria de Silla. Suposa no ingressar 32.000 euros, però considerem que aquesta mesura repercutís molt favorablement en aquesta gent que està patint els efectes de la pandèmia de manera molt directa. No? Aquesta taxa ja se va eliminar 3 trimestres, segon, tercer i quart trimestre d'enguany, segueix eliminada per al pròxim exercici, per tant, considerem que és una mesura que favoreix a l'hostaleria. També deixen de recaptar l'impost especial que abonava l'autopista E7 quan passava per Silla. Aquesta autopista ara s'ha liberalitzat, no n'hi ha que pagar peatge i això fa que els pobles que la creuava, doncs no, creuava no tenim que recaptar aquest impost, que eren 28.000 euros, una altra mancança. Després també s'han baixat per prudència financera els ingressos en IBI i en IAE, un 2,5% aproximadament. Sabem que va estar mal que tot el món pagui els impostos per temes de carestia i de necessitat i, per tant, doncs, bueno, ja ho hem previst en el pressupost. I també les plusvalues. Les plusvalues han baixat un 38% perquè la gent està venent els immobles a pèrdues, molta d'aquesta gent, i sabem que no podem cobrar una plusvalia a pèrdua perquè ja el Tribunal Superior de Justícia, el Suprem, ja dictamina que això és il·legal i, per tant, doncs, ja tenim aquesta previsió. No obstant, en el nivell d'ingressos sí que hi ha algunes pujades, per exemple, des de les transferències de l'Estat sí que hi ha un augment referent a l'any passat d'un 4%, i en la liquidació serà un 2%, però sobre el pressupost de l'any passat és un 4%, que és una quantitat que és l'ingrés més important que tenim i, per tant, esdevé en una importància vital. I també augmenta un 36% l'impost que grava les empreses que aprofiten l'espai municipal, tant aeri com subsol, és a dir, les empreses de telefonia que cablegen bé per terra o bé per les façanes per a oferir serveis. Ahir s'ha fet una inspecció, hi havia molta empresa que no estava regularitzada
i això suposarà un increment d'un 31%, del 36% respecte a l'any passat. També hi haurà un augment de les subvencions de les transferències que fa la Generalitat, especialment de l'àrea de serveis socials, per tema de compartir els serveis i ara ens els subvencionen, i això suposa també un augment. En definitiva, doncs, bueno, són els mateixos ingressos que l'any passat, canvia l'estructura en alguns paràmetres, però bàsicament esperem que puguin complir les despeses que tenim per a aquest exercici. Pel que respecta a les despeses, bueno, doncs començarem pel capítol 1, que és el més important del pressupost com tots els anys. Són 7.343.000 euros el que anem a pagar pel capítol 1, pels gastos de personal. És un augment respecte a l'any passat del 0,36%, és a dir, és inferior al 0,9% de l'augment del salari, per tant, donem per controlada el capítol 1 respecte de que no va pujar, no va créixer i, per tant, no va suposar més despeses. Possiblement se queden fora molts serveis, perquè falta per cobrir moltes àrees, el Departament d'Igualtat, el Departament d'Educació, el Departament de Transparència, inclús algunes altres àrees, però bueno, pues, intentarem fer-ho a poc, conforme vaig a passar la pandèmia, per a dotar de recursos. Llavors, el que tenim s'apanyem i anem intentant pues, adequar-nos a l'estructura que tenim per a no fer-la créixer més. Com va dir la interventora, se transforma en dues places per jubilació. Una era un inspector de rendes, com que això ho tenim delegat de la Diputació ara, aquesta figura ja no és necessària. Se transforma en un auxiliar que estarà en l'Oficina d'Atenció a la Ciutadania. Aquesta oficina en plena pandèmia ha pres una situació vital perquè bueno, ara l'atendre telemàticament a les persones és més complicat i, per tant, aquest reforç és necessari. I l'altra és la jubilació del guarda rural del Vedat, el que estava allà encarregat, i se va transformar aquesta plaça en un agent de policia local perquè, encara que ja s'han dotat de 5 places noves que estaven en previsió, segueix faltant personal a la policia local, cada volta n'hi ha més tasques que fer, la pandèmia encara ho ha agudissat més i, per tant, considerem que transformar aquesta plaça, que no és un agent d'autoritat, en un agent d'autoritat, és bàsic per al bon funcionament de la seguretat de Silla. També se van a incorporar a la plantilla 11 persones que estaven en programes temporals, perquè ja portem molts anys, per tant, serveis, per tant, això s'ha adquirit com un costum i, per tant, necessitem ja que aquesta gent s'incorpori a la plantilla perquè aquests llocs de treball estan consolidats. Aquestes persones, evidentment, les seves places eixiran a l'oferta pública de treball de l'Ajuntament en anys venides i s'optarà per cobrir-les per concurs o oposició, evidentment. De tot això que he dit, no suposa cap augment en la plantilla. És a dir, se transformen els llocs de treball, però no n'hi ha un augment. I, per tant, doncs, bueno, seguim en la mateixa ràtio, inclús menys que l'any passat. Referent al capítol 2, que són el capítol de despeses corrents, no? el que gasta l'Ajuntament en els manteniments, en fer que la gestió funcione. Hi ha un augment significatiu, un 5%, fins als 4.053.000 euros aproximadament. I n'hi ha diverses partides que fan que això hagi augmentat, principalment dos. No? Una és 190.000 euros que puja la recollida selectiva de residus, la refregada de fem, ¿vale? Perquè anem a implantar el quart contenidor, el contenidor marró. Com saben, hi ha una normativa europea que implementa que ara hem de fer la replegada selectiva més selectiva encara i, per tant, la matèria orgànica té que anar al contenidor marró. Comprem ja 275 d'aquests contenidors en el pla d'inversions de la Diputació i ara cal habilitar el servei perquè la gent, bueno, una vegada es col·loquem, la gent pugui fer ús d'aquests contenidors. En això estarem dins de la normativa europea i evitarem sancions i accedirem a subvencions, no? Que és la part més important. Però el més important de tot és que en àrees del reciclatge i del medi ambient, doncs farem la tasca que tenim encomanada. És una inversió important, se farà una campanya divulgativa perquè la gent sàpiga què va aixecar contenedor i en el 2021 ja estarà en marxa. En segon lloc, una segona pujada important és el contracte de neteja d'edificis públics. Aquest contracte puja en 100.000 euros i passarà a tindre un contingut de 1.000 euros anuals. Va ser el contracte més gran que té aquest Ajuntament cada exercici. Ja s'ha iniciat el procés per a poder licitar-lo i aquesta pujada ve per dos factors. La primera és l'augment de les superfícies a netejar per part de l'empresa perquè l'Ajuntament bueno, ara té més espai. En l'última legislatura doncs, bueno, s'incorporaran els casals joves, la Biblioteca Nova, s'incorporarà el Carmen Valero, s'incorporaran altres oficines com la de la venda de Sant Roc i segon perquè n'hi ha que
matisar les mesures de prevenció i desinfecció pel tema del Covid i, per tant, els tècnics han cregut convenient dotar aquest contracte d'una capacitat suficient per a donar resposta a tot el que se demana. I també hi ha una partida, evidentment, que no podria ser més, de 30.000 euros que se crea per a material de protecció i desinfecció. Ja tenim una partida creada en guany que anem a copiar material per als pròxims mesos, però ja, en previsió del que puga passar, ojalà no tinguin que fer ús d'esta partida, però ja tenim la prevenció de tindre-la incorporada al pressupost. També hi ha reduccions en aquest apartat, reduccions importants i que, a més, pues, bueno, en certa manera, dolen perquè afecten a la participació, afecten a aquesta part bonica que té la societat d'interactuar, de xir al carrer, com són pues, les festes i la Fira de Sant Sebastià, no? Dos events que vertebren al poble, que fan que ens unim, que fan que disfrutem, que gaudim, que interactuem, que pues, per culpa d'aquesta pandèmia les últimes festes no puguem disfrutar-les com cal, portem ja molt de temps sense poder fer-ho. I, evidentment, la Fira de Sant Sebastià, seguint que està a dos mesos vista, pues, segons la situació que tenim, tampoc va poder celebrar-se. Si reduís les festes en 80.000 euros, se quedaran en 130.000 a despenses de que se pugui fer les festes en agost. Si no es poden fer, pues, passarà el que ha passat en guany a la partida, anirà dotant aquests recursos per a poder fer front a situacions de la pandèmia. Per tant, seria bona senyal fer ús d'aquests diners, perquè si fer que és una part que hem acabat i per altra que podem tornar a ser poble normal i poder interactuar, no? En la fira passa el mateix, se redueixen en 42.000 euros fins a 25.000 euros. Esto se queda per fer accions comercials perquè no se perga este any el concepte de la fira ni la seua finalitat de vertebrador del poble, no només a la part festiva, sinó també a la part comercial. Entonces, pensarem en fer algunes accions que, bueno, que si no permeten interactuar, sí que permeten que el comerç local se pugui veure afectat per la repercussió de la fira, no? com si s'hagués celebrat. També tenim un estalvi que és este teatre de Cadis, este sí que té un sentit positiu, no? Fent el pressupost, ens va comunicar que l'autobús que paga l'Ajuntament de la FE, este que unís diversos llocs del poble i porta la gent a la FE, el pagava l'Ajuntament, tenia un cost de 45.000 euros, i ara el pagarà l'entitat metropolitana de transport públic. Per tant, aquests diners es lleven dels nostres recursos i es passem a disposició d'altres conceptes. Una bona notícia que estàvem desitjant des de fa molt de temps. Intentarem ara que el servei que fa intern al cementeri, per dir el poble, també el puguem pagar, però bueno, de moment la part important, que són 45.000 euros, ja se paga per part de l'entitat que té la competència en aquesta matèria. Capítol 4, que són les subvencions i transferències que fem, respecte al 2020 hi ha un increment de 70.000 euros. 70.000 euros perquè en alguns conceptes anem a reforçar a la societat civil d'este poble, que és la que maneja, la que està passant-ho mal, perquè s'han cancel·lat moltes activitats. Algunes se tenen que fer incrementades perquè, amb el tema de Càritas, perquè la demanda puja molt. Per tant, s'ha intentat complir les expectatives d'aquestes entitats. Per exemple, a les falles els apuja 1.000 euros anuals perquè tinguin disposició, ojalà puguin gastar-los en aquestes falles. Seria una molt bona senyal. A Càritas se li apuja la dotació en 5.000 euros. A les partides de solidaritat apugen 2.000 euros. 800 euros a les ampes del poble. 4.000 euros a les associacions culturals i 3.000 a les esportives. Apareix el conveni amb l'Associació d'Empresaris i Comerciants de Silla, MESI, per 100.000 euros, que l'any passat no estava, però sí que l'implementarem, ara sí que està dins del pressupost. I hi ha un augment de 20.000 euros en partides socials per a prevenir el que pugui passar. També és cert que comencin a resoldre ja les resolucions d'ingrés mínim vital i com que no són incompatibles amb les ajudes municipals, segurament això ajudarà a descongestionar els serveis socials. Podrem intentar no utilitzar tants recursos municipals perquè recursos estatals podran pal·liar aquesta part de les ajudes. I també apugen 5.000 euros l'ajuda al transport universitari. Enguany se convoquen ara, estan convocades, són 20.000 euros, creiem que n'hi ha que reforçar-les en 25.000 perquè damunt els universitaris també estan tenint problemes en la seva universitaris i cicles formatius, problemes en el transport i demés, i per tant també les apugem. Respecte al capítol d'inversions, el capítol 6, este baixa sensiblement en l'any 2020, uns 200.000 euros, però també es deu veure que se complementa a les inversions que venen del pla d'inversions de la Diputació
de València, que són 6.000 euros. Conjuntament hi haurà per invertir en el 2021 un milió d'euros en el poble de Silla. Penso que és una quantitat important. Com se distribueixen? Pues, bàsicament, hi haurà 50.000 euros per a invertir en polígonos, independentment de que pugui o no haver pla de l'IBACE per a fer-ho. 30.000 euros en reasfalt de camins rurals, una petició que portava temps fent-se i que creiem que ja és convenient fer-la. Hi haurà 30.000 euros d'inversió per a hechos en el cementeri. Hi haurà 22.000 euros també per a seguir adquirint terrenys per a l'ampliació del futur cementeri, perquè l'actual ja està colmatant-se. Hi haurà 73.000 euros en actuacions en vies públiques. Creiem que és important el seguir mantenint les vies públiques. Això fa que la comoditat i la qualitat de vida dels veïns de Silla millore. Tindrem 30.000 euros per invertir en parcs i jardins. 9.000 euros en un lluís per a un tractor per a que pugui fer llavors de desinfeccions i també llavors de manteniment en camins i en qüestions del terme. Aumenta la partida de compra de llibres en 2.000 euros, ara en tenen 4.000 perquè la demanda augmenta per el tema de la pandèmia. En fi, i també augmenta les inversions en administració electrònica, edificis públics i demés. La intenció és que millori la vida dels nostres veïns i les inversions són necessàries per això. En quant a l'endeudament, quan acabi l'any 2021, amb els bancs tindrem préstecs per valor de 4 milions d'euros de les operacions de tesoreria que puguem tindre en aquests moments. Ara tenim 1.100.000, la intenció és baixar-les perquè ja han fet correccions per a que el remanent de tesoreria sigui més real, no? És el endeudament més baix que tenim en els últims 25 anys. Canvien, dins del pressupost, sense afectar en matèria econòmica, dues bases d'execució, la 38, la que obligarà a grups polítics a justificar les subvencions que rebem, perquè la intenció és donar un impuls molt seriós a la plataforma de transparència de l'Ajuntament. Ja s'està implementant i a partir d'ara anem a volcar-la, inclús anem a intentar que tingui un manteniment constant perquè la gestió municipal sigui transparent, siga cristal·lina, que la gent pugui consultar-la i els grups polítics pues, pensen que també tenim que estar ahí. I també la base 48, que la modificarem el ple passat, la que recalcula el dubtós cobrament dels impostos per a fer-ho pues, més ajustat, més real i sobretot més dur. No? Sabem que va a baixar la recaptació i anem a intentar que el remanent final de l'Ajuntament siga el que aquestes bases reflecteixen, no? Anem a ser realistes. I per últim, encara que han quedat suspeses les regles fiscals de la Llei Orgànica 2/2012, com en forma d'interventora, aquest pressupost complís l'estabilitat pressupostària amplament, complís la regla de gasto i complís l'endeutament. I, a més, per primera vegada des de fa molts anys no incorpora cap OPA al pressupost. Per tant, pense que és una mesura d'haver aconseguit un ampli espectre de millora que farà que els veïns noten aquesta percepció que ja és real. No? És un pressupost pensat per les necessitats del poble, preparat per a superar el mal salut de la Covid, però a la vegada dissenyat per a donar una resposta ràpida si, donat el cas, la pandèmia tornarà a requerir-la. És un document que replega criteris socials necessaris per a la comunitat i que intenta que, bueno, doncs, dins dels efectes que pugui tindre, perquè la perfecció, evidentment, no existeix i el pressupost adolirà de carències que segurament veurem conforme passa el temps, si és necessari canviaré el que tinguem que canviar per a donar resposta a el que la gent reclama i intentarem que, com aquests 6 últims anys, la gent percebisca que el pressupost està fet per a cobrir les seves necessitats i per a que el seu projecte de vida en Silla siga el millor possible. Per tant, aquesta és la proposta que presenta l'Ajuntament, la que s'ha determinat favorablement de la Comissió Informativa i està així l'exposició política del pressupost, senyor alcalde. Moltes gràcies, senyor regidor. Bé, doncs antes de passar a les intervencions, les preguntes, m'agradaria fer uns matisos a tots els portaveus, tant del grup socialista com els de l'oposició, a tots els portaveus que estan ací avui presents, dir-los que el pleno d'avui, com bé saben, és un dels més importants, si no dir el més important de tota la legislatura. Un pleno per videoconferència és molt complicat. Per tant, el que sí que es demana és que anem a fer un pleno ordenat i cívic. Quan dic cívic és que quan tu no parles, per favor, que l'altre no interrompisca. Perquè és molt, molt difícil dur un pleno des d'ací, des d'una taula i des d'un ratolí.
Per tant, ja ho he dit abans, no n'hi ha temps per a les intervencions. No és necessari interrompir uns als altres. Ara hem d'obrir un torn de preguntes. En el mateix temps, en el mateix cas, vos dic el mateix. Feu les preguntes concises i les preguntes sintetitzades per al senyor regidor, en aquest cas de Hacienda o per a la interventora, i ells també vos demanen, tant a la interventora com al senyor regidor d'Hisenda, que també siga precís en les seves respostes. Ara, si voleu, passem al torn de preguntes, abans del torn d'intervencions. Algú vol fer una pregunta a l'exposició que ha fet la interventora o el senyor regidor d'Hisenda, Ivan Cuelca? Senyor Mateos. Sí, señor alcalde, muchas gracias. Buenas noches a todos y a todas. Y yo añadiría sus palabras, señor alcalde, que además nos tratemos con respeto, ¿no? Que a veces yo creo que llegamos a situaciones un poco desagradables y creo que lo más bonito de la política es poder mantener diferencias y poder también reflexionar y llegar a acuerdos en la medida que podamos. Bien, nosotros sí que tenemos una serie de preguntas. Y se las queríamos trasladar directamente, en este caso, al concejal de Hacienda, que es el responsable del proyecto de presupuesto que se trae aquí, ¿no? En primer lugar, se nos habla de que la previsión de subida de los salarios de los empleados públicos está para el 2021 y se está en torno al 0,9%, pero nos llama la atención que las retribuciones con dedicación exclusiva, es decir, la del gobierno, suben la partida un 3%. Era por saber si nos podía dar algún tipo de explicación. Luego, concretar, yo creo que es importante concretar en este presupuesto, dada la situación del COVID, ¿no? ¿Cuáles son las acciones estratégicas que de alguna manera se entienden que son diferentes de los ejercicios anteriores en referencia a la lucha, en este caso, contra el COVID-19, ¿no? Porque vemos muchas referencias en el propio presupuesto a que en otras partidas se contemplan, en otras acciones, pero sí que nos hubiese gustado que la memoria de la alcaldía pues tuviese un apartado concreto para esta situación, sobre todo porque pues, por todos es conocido que estamos en esta segunda ola y ya empezamos a escuchar, ¿no?, que de esa posible tercera ola que venga después de las fiestas de Navidad. Luego, la siguiente pregunta sería, bueno, vemos que hay unas actuaciones previstas en referencia al PEMUS, pues que se nos dijese de alguna manera qué actuaciones o acciones concretas son las que se prevén. Luego también lanzamos una pregunta, porque sí que lo ha hecho este ayuntamiento en otras actuaciones cuando tenía que hacer un desembolso importante, como fue en este caso la compra de la casa del Figuero, ¿no? Es un poco cómo vamos a tener en cuenta, ¿no?, la previsión en el presupuesto ante una posible no aceptación del recurso de casación de la liquidación de Hidracua. Luego la siguiente pregunta sería, creo que lo ha dicho, pero sí que me gustaría que se contestase concretamente, es cuántas OPAs tenemos imputadas para este ejercicio en la partida de fiestas. Nosotros creemos que son cero, pero sí que nos gustaría que se nos contestase expresamente esta pregunta. Y luego, ¿cómo se contempla también en este presupuesto, ¿no?, pues la situación que es tan próxima como tenemos la de la piscina cubierta con la finalización del contrato? Y luego, por último, hacemos una reflexión porque no compartimos, ¿no?, ese posicionamiento o esa afirmación que se nos hace en la propia memoria de alcaldía, cuando se nos dice que la recuperación financiera no ha podido venir en mejor momento. Nosotros creemos que esto ha sido lapsus, porque no vemos todavía esa recuperación económica o financiera que se nos dice en términos generales que se está produciendo, y sí que me gustaría de alguna manera que se matizase. Se puede entender la recuperación financiera de la que mejoran las cuentas en cuanto al endeudamiento del ayuntamiento, pero evidentemente no podemos hablar de que este ayuntamiento o el municipio de Silla se encuentre en unas expectativas de una recuperación económica. Y esas son las preguntas que queríamos trasladar antes de empezar a hacer nuestras intervenciones. Muchísimas gracias, señor Mateos. Señor Cuenca, por favor, ¿le contesta con la misma brevedad que ha dicho
del señor Mateos. Sí, bueno, però començar pel final, no? Per la recuperació financera que el senyor Mateo no veu. Home, jo recordo el 2015, quan jo vaig agafar la regidoria d'Hisenda i el senyor Mateos estava en el govern, que les factures impagades a proveïdors estaven al voltant del milió... No, perdona, un milió i mig només era a l'empresa de neteja de recollida de residus urbans, un milió i mig. Estaven per quasi 3 milions d'euros, si no recordo mal. Tenien 4 milions d'OPEs, un endeutament del 50% i pràcticament estaven intervenits per l'Estat. Avui en dia, ningú de les circumstàncies està passant. De fet, no fa falta ni fer un pla econòmic i financer per al pròxim exercici. Crec que és un balanç molt positiu i, per tant, sense caure en el triomfalisme, perquè el triomfalisme en economia sempre porta a accions equivocades, crec que la recuperació financera de l'Ajuntament ha vingut un molt bon moment. I, de fet, podrem fer ús del remanent de tresoreria per a accions del Covid. Si no haguem estat en una situació de recuperació, això hauria sigut impossible. Per tant, crec que anem en una línia molt bona i és la que hem de seguir marxant. Jo crec que sí que s'hem de recuperar financerament. Jo crec que no farà falta més plans econòmics i financers. Jo crec que aquest Ajuntament ha agarrat una senda que no té que amullar i, per tant, però, bueno, llevat de tenir que corregir la morositat, que és el que incomplim, però que no limita a tres qüestions, és una qüestió més moral en els proveïdors, complim la regla de gasto, complim l'estabilitat, complim el pagament mitjà proveïdors i, per tant, doncs, bueno, en aquesta línia s'ha de manejar. I d'ahir a millor, senyor Matius, d'ahir a millor sempre. Per tant, sí que la recuperació econòmica ha vingut un moment ideal per a poder fer ús del remanent en la lluita contra el Covid. Tema de la piscina coberta. Anem a veure. Pressupostàriament no se pot ficar res que siga una previsió en el pressupost, perquè l'equilibri pressupostari en la piscina col·locat i, per tant, a partir d'ahir, quan se licite, intentarem que siga el millor servei per al poble. Ha sigut una llàstima no poder invertir part del remanent en la millora de la instal·lació, ho tenim pendent perquè sabem que hi fa falta una millora important. Veurem què passa en el remanent de l'any que ve, però seria molt interessant que aquesta piscina tinguera una rehabilitació integral perquè fos més atractiva a qui vulgui licitar-la i perquè els usuaris, evidentment, tinguin una millor qualitat. Però, evidentment, el pressupost no pot arreplegar això de moment i veurem en el remanent si podem fer-lo de la rehabilitació. OPEs en festes. Home, senyor Mateo, jo, de veres, si en guany que no hem fet festes tenim OPEs en festes, ja seria preocupant. Seria molt preocupant. Si tinguem OPEs en festes, en guany que no hem fet festes, seria algo molt raro. Però, bueno, és que no tenim OPEs en festes, no tenim cap OPA en el pressupost. No en festes, en cap matèria. Hi haurà OPEs a final d'any, evidentment. Per exemple, les que corresponen a les quotes d'organització vindran com a OPEs, que vinguin finançades per el propi planejament, però seran OPEs. Serà una OPA el pagament que hem fet pel cànon de sanejament que ara ens cobra la Conselleria de Cultura. N'hi haurà OPEs per altres conceptes, evidentment, la perfecció no va existir, però s'ha reduït molt i, de fet, en el pressupost ja no és necessari que s'incorporen OPEs. Per tant, totes les partides que estan així seran gastades en el que realment fica, no? Que és l'important. El tema de replegar el cànon de la possible pèrdua per el tema del cànon del contenció que tenim en Hidraqua. Mira, jo, plantejar en el pressupost algo que no sabem el que va passar és complicat, molt complicat. I l'Antiaventura ja ho va explicar el primer Hidraqua, és a dir, no podem pressupostar el que no sabem què va passar. El remanent de tesoreria no s'ha utilitzat. I si vinguera el cas, tinguera que utilitzar-se, n'hi hauria que fer modificacions perquè no pot ser per això. Si ve abandonada i tenen que pagar, doncs, mira, no sé com ho farem. Canviarem partides, rehabilitarem o refarem el pressupost i pagarem la sentència. Confiem en que no, que siga favorable i que puguem fer ús del remanent que es queda per a fer inversions en el poble. Però no podem prevenir el que no està perquè, a més, l'interventor així no ho va manifestar. Les actuacions del PEMUS, concretament no sé quines són. Sé que la tècnica és que hi havia que començar a fer coses, que aplicar ja el plantejament del PEMUS, però no sé la fitxa concretament que està dient. Si és una pregunta massa tècnica, si vol la fa la pròxima comissió informativa, li ho buscarem, però evidentment no tinc les 428 fitxes de pressupost en el cap per a dir-ho en aquest moment. La lluita contra la Covid, quines són les accions que s'implementen? Jo més clar hauria... Més clar que blanco i en botella, doncs, el que li estem dient. Mire,
Contra la COVID se puede luchar de dos formas. La primera es la prevención que tienen que hacer ya. Se aumenta, se hace un leasing interactor para desinfecciones, para que siga más económico. Se va a copiar material para tindre EPIs y para tindre material de protección. Se va a aumentar las partidas de neteja para que los edificios tinguin en condiciones. Se va a intentar que los espacios públicos y de convivencia, desde la normativa, siguen espacios protegidos. Pero ese no es el problema del COVID. El problema que tenemos ahora es un problema de índole social y de índole laboral, aunque difícilmente podemos actuar. Ya lo iba a decir el primer año pasado al portavoz del Partido Popular. Es muy difícil actuar en esos ámbitos, si no es cumplir la ley y la realidad. ¿Puede ser que incorporar un policía más a la plantilla tenga relación al COVID? Evidentemente, se han visto carencias, porque la plantilla está sin vacances, sin rotaciones, incluso si algún policía ha tenido que estar en observación porque ha podido patir el COVID, que no lo ha patido, o está en personas en estado de que incrementa la potencia de la plantilla, pues no sé, es intentar ayudar a las armas que estén ayudando. Y si torna a haber un confinamiento, si torna a haber, tiene que la gente no poder accedir al servicio de trabajo, pues tenemos que hacer lo que hacemos en guany en el presupuesto. También en las partidas, modificaremos el presupuesto y ayudaremos a autónomos, a las personas que tengan esas carencias y esas necesidades. El presupuesto está fet y concebit para que eso pueda pasar, cuando ya pasen en el 2020. Por tanto, yo pienso que en esas medidas el ayuntamiento puede dar una respuesta a lo que pueda venir. Y esperen que venga mejor, esperen que la cosa mejore, esperen que las vacunas hagan el seu efecto, esperen que la gente actúe en consideración para no propagar. Pero francamente, poco más pueden hacer. Y al respecto del incremento del capítulo 3 de sobres de gobierno. Mira, señor Mateos, eso va a aportar cola para que después vengan propuestas en ese sentido, según rebutjades, pero los anem a debatre. Si usted ve el presupuesto, no apucha el 3% la plantilla de órganos de gobierno, lo apucha todo. ¿Sabe por qué? Mire, el año pasado, la puchada salarial del 2% no andaba inclosa en el capítulo 1, sino que andaba en el capítulo 5 de provisiones para estas puchadas salariales. El presupuesto de capítulo 1, visto en el inicial a vista el actual, es un 2,9% superior. Pero hay que implementar los 145.000 euros que están en el capítulo 1. Por tanto, la puchada salarial, y eso puede corroborar la interventora, de sobres de gobierno es la mateixa que el personal funcionario y el personal laboral de la casa. Un 2% en 2020, que es la de enguany, y un 0,9% que ya está incorporada dins del presupuesto, que es la de l'any que ve. Por tanto, no hay ninguna cosa extraña. Simplemente es que se aplican las puchades de forma diferente. Enguany se han aplicado a través del capítulo 5, enguany directamente van al capítulo 1. Y esa es la cuestión de por qué ni hay ese 2,9% de diferencia, el 2 del 20 y el 0,9 del 2021. Pero no només en los ojos de gobierno, sino en toda la plantilla, en toda la RPT del ayuntamiento. Y creo que en eso están contestadas todas las preguntas. Muchas gracias, señor Cuenca. Señora Sánchez, ¿vol fer vostè alguna pregunta abans de las intervenciones? Sí, volia preguntar-li al senyor Ivan Cuenca o a vostè, que també ho indica en la memòria de l'alcaldia, en quina norma posa que les ajudes de renda valenciana d'inclusió i en ingrés mínim vital són incompatibles amb altres ajudes de l'Ajuntament, amb altres ajudes socials. He estat intentant fer recerca i la veritat és que no he trobat el règim d'incompatibilitat. Després m'agradaria també que ens indicara, com a portaveu del govern, quines de les esmenes que vàrem presentar compromís en l'anterior exercici s'han executat i quines ha considerat incloure-les en el pressupost 2021. Senyor Cuenca, li vaig a deixar a vostè esta última, senyor Cuenca, la vaig a contestar jo perquè està recient tretada del forn. L'estàtua aquesta que vostè comentava del parc, del parc de l'estació, aquesta estàtua, si no està coberta esta setmana, he donat l'ordre ja per a cobrir-la perquè ja estem parlant en el gabinet que hemos a fer l'estàtua al llaurador perquè la restauren ells mateixa. Ens han dit que està molt, molt deteriorada, que si se l'emporten d'ahir segurament es trenqui i ja no servisca.
i volia aquí de l'altre dia saber anar, però vull dir-li perquè és algo nou d'ara, d'acord? Entonces, se tindrà que fer la restauració allí sobre puesto i ja vaig manar el divendres passat que la cobriren. A lo llarg d'este any se farà aquesta intervenció. Senyor Cuenca, el que comentava la senyora regidora de la incompetència de les ajudes. Sí, gràcies al cas de la incompatibilitat de les ajudes. Són incompatibles. Els tècnics de benestar social són els que ens han manifestat. És a dir, si uno rep 800 euros d'un ingrés vital bàsic, no pot ser compatible en una targeta monedera de l'Ajuntament, perquè aquests recursos s'han de destinar a altres qüestions. Les pròpies ajudes, la pròpia propi personal base de serveis socials, que s'ho ha indicat. I aquestes ajudes estan fetes per a descarregar als ajuntaments i en part de les comunitats autònomes d'aquesta càrrega que suportem en una competència que, si va veure el plenari passat, és impròpia. Per tant, són indicacions tècniques que nosaltres confiem que són les vàlides, evidentment. A més, és algo de trellat. Si els recursos de l'Ajuntament són limitats i a una persona se li atorga un ingrés vital bàsic per a poder subsistir, el que no és normal és que les ajudes siguin compatibles. Són col·legis de subvencions. Les ajudes que se reben no poden ser mai superiors a l'import de lo subvencionat. Pues això és la mateixa qüestió. I a més té un criteri i un trellat que jo penso que està molt ben pensat. No? I complementar el que deia l'alcalde, mire, jo recordo que en aquella moció que vostè va aprovar el pressupost de manera inicial, però després en el definitiu va votar en contra, li recorde, va votar en contra contra el projecte definitiu, precisament per l'esmena 30 de la base 38 del pressupost. Mira, parlàvem de fer promocions de que no s'utilitzaren borses de paper en tal. Recorde, com és local, com la pandèmia tot això ho ha arrasat. Parlaven d'estudiar que s'incorporara energies renovables als sostres dels edificis públics. Val? Bueno, la Generalitat no ha convocat aquestes ajudes perquè les ha utilitzat per a cobrir els efectes de la pandèmia. És a dir, moltes de les coses que vostè planteja, la Covid-19 l'ha canviat, ho ha desfet tot. Vostè diu que no, jo dic que sí. És a dir, les ajudes de la Generalitat no necessiten aquest sentit, necessiten un altre i, per tant, no podem fer això. Les ajudes comercials no s'han executat. Perquè, entre altres coses, el comerç ha estat en altres històries. Per tant, no estan incorporats en aquest pressupost com no estaven les altres. Nosaltres no ens neguem a incorporar-les sempre que siguin bones. Però també haguera pogut refrescar-les, també haguera pogut reincorporar-les, també haguera pogut renegociar-les. No les ha presentat, no sé què esperaven. Per tant, nosaltres, de la cosa que no tenim presentat, no podem parlar, senyora Sánchez. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Senyor Ventura, vol formular alguna pregunta? Sí, moltes gràcies i molt bona nit a tots. Bé, pues en primer lloc, simplement comentar que, per una part, les preguntes que teníem així un poc més tècniques les varen plantejar en la comissió informativa i en els tècnics de l'Ajuntament i pràcticament han sigut resoltes aquestes preguntes. I algunes d'elles que volien fer en la sessió d'avui també ja l'han realitzat els altres portaveus. Per tant, buscant la brevetat, no plantejaré de nou aquestes qüestions. Únicament sí que voldria aprofitar, ja que no vaig a fer torn de preguntes, manifestar en aquest cas que desgraciadament en Silla hem tingut, ha faltat una persona per culpa del Covid, i hem de traslladar per part del nostre grup el condol a la família i als amics d'aquesta persona. I, bueno, al mateix temps, aprofitar que, donada la situació que tenim, si ja desgraciadament hem arribat ja a un número de 300 persones les que s'han vist afectades pel Covid, aprofitar de cara a les fetges a les que anem, que la gent, que els nostres veïns i veïnes continuen sent responsables com ho han sigut fins ara, que continuen respectant les normes que estan indicades per les autoritats sanitàries, perquè d'aquesta manera intentem entre tots aconseguir evitar la propagació del coronavirus. Res més, gràcies. Bueno, senyor Ventura, ja que vostè ho fa en nom del Partit Popular, crec que tots que estem ací ens unim a les seues paraules i vostè ens dona el permís, d'acord? Bé, doncs passem a les intervencions.
Señor Mateos. Sí, muchas gracias y agradezco la brevedad y la manera concisa en la contestación por parte del concejal. Bien, nosotros en la exposición, ¿no?, de esta primera intervención, creo que es importante recordar que el presupuesto de 2020 ha sido un presupuesto que ha tenido que hacer frente a la pandemia de la COVID-19 y, por tanto, la realidad de ese presupuesto es que ha tenido que sufrir, pues, sus sucesivas modificaciones, ¿no?, para, como dice la propia memoria de alcaldía, recoger todas esas tareas y trabajos de desinfección, esas ayudas en bienestar social que se han pretendido dar, como el ayuntamiento, esa administración más cercana para dar y cubrir esas necesidades tan básicas y tan urgentes que han surgido. Y luego, pues, esa dotación de recursos que salió, creo que además por unanimidad, de todos los grupos políticos, ¿no?, las ayudas al comercio y a los autónomos. Yo creo que ese presupuesto de 2020 es el que nos tenía que haber servido también para la experiencia y para la preparación del presupuesto del ejercicio que nos viene, el presupuesto 2021. Y si vamos a la partida de ingresos, un poco en el planteamiento original, si bien es cierto que podemos observar que ha habido algunos conceptos en cuanto a ingresos que se han podido reducir o se han puesto o se han visto de alguna manera eliminados, como ha sido en este caso el ingreso de los 29.000 euros que se obtenían en este caso por los impuestos especiales que se obtenía de la AP7. La realidad también es que esa reducción de ingresos que se ha visto, pues se ha visto compensada en estos momentos con una dotación importante, en este caso de la Generalitat, que ha pasado de hacer un ingreso aproximado de 522.000 euros a 650.000 euros. Por tanto, recibimos 130.000 euros más de la Generalitat para de alguna manera cubrir las necesidades más importantes desde el punto de vista de bienestar social. También es cierto, como se ha comentado por parte del concejal, se incrementan en este caso los ingresos por las empresas explotadoras de servicios y suministradores de tanto de la explotación del dominio público del subsuelo como también el aéreo, pero también el Estado hace una aportación importante de mejorar y incrementar las transferencias en torno a un 4%. También han incrementado los ingresos por cartón y por vidrio en su propia recogida y eso hace que el presupuesto de 2021 sea muy superior al presupuesto que teníamos inicialmente en 2019. Es decir, el presupuesto del 2019 estaba alrededor de los ingresos de los 13.100.000 y el presupuesto que tenemos en el 2021 es un presupuesto que se aproxima a los 13.760.000 euros. Es decir, tenemos un 5% más de ingresos con respecto al 2019 y un 2% con respecto al presupuesto de 2020. Por tanto, aunque es cierto que se han reducido y las expectativas de los ingresos por IBI y por toda una serie de impuestos por parte del ayuntamiento se han reducido en la propia previsión, el resultado final es que el ingreso previsto para el próximo ejercicio sigue siendo superior al del 2020 y al del 2019. Eso hace que la realidad también sea distinta, ¿vale? Y eso hace que cuando vamos a la partida, en este caso de gastos, pues sí que vemos y entendemos que algunas partidas sean reducidas, como puede ser esta minoración que se hace de la Feria de San Sebastián en 42.000 euros, pero también es cierto que aparecen toda una serie de partidas o que, como también se dice en la propia memoria de alcaldía, se entiende que la implantación del ingreso vital y la renta mínima de inclusión valenciana será la que va a asumir principalmente las necesidades de nuestra población. Por tanto, el propio gobierno asume que va a ser tanto la Generalitat como el Estado quien va a cubrir principalmente las necesidades en cuanto a asuntos sociales. Cosa que nos sorprende porque, por desgracia,
es nuestro ayuntamiento siempre la primera puerta que nuestros vecinos y nuestras vecinas seguirán tocando a la hora de reclamar el poder cubrir esas necesidades tan básicas que pueda tener. Luego también, si entramos partida por partida, pues nos sigue llamando la atención cómo la partida de la reparación, mantenimiento y conservación de edificios para los centros educativos se reduce de 36.000 euros aproximadamente a 10.000 euros. Nos sigue llamando la atención cómo la partida, en este caso, para el vestuario de la propia brigada de obras, la seguimos dotando por debajo de lo que en el propio 2019 reconocíamos que gastábamos, cuando además ahora, con todo el tema de la incorporación del nuevo personal, hace que estas necesidades sigan siendo todavía superiores. También nos sigue sorprendiendo cómo la partida referida a otros suministros en cuanto al taller de ocupación y el programa de ocupación de emergencia social, pues en este presupuesto volvemos a reducir la partida y la dejamos en 10.000 euros si la comparamos, en este caso, con las partidas de 2019 y 2020 también, si no recuerdo mal. Y luego, pues son las formas, pero dicen mucho en cuanto a la manera en que el presupuesto recoge cuál es la voluntad, en este caso, del equipo de gobierno. No entendíamos en el anterior ejercicio la partida de protocolo que aparecían para falleras mayores, ¿vale? Pero de falleres mayores, ¿vale? Que eran de 3.000 euros, pero la sorpresa además es que en este ejercicio incluso la volvemos a incrementar de 3.000 a 5.000 euros. Evidentemente no es la panacea de este presupuesto, pero pensamos que en estos momentos de esa situación tan dramática que muchas familias están viviendo, nos parece también en algunos momentos un poco de falta de respeto. Le preguntábamos, señor concejal de Hacienda, Iván, por cuántas OPAs había en este presupuesto en la partida de fiestas populares, y usted nos contestaba que ninguna. También nosotros le decíamos que sabíamos que no había ninguna, pero queríamos que nos contestase, porque usted dice que reducen la partida con respecto al ejercicio del 2020 en 80.000 euros. Y yo le digo que eso no es cierto, porque usted, la partida, el importe que tenía puesto en 2020 eran 130.000 euros más las OPAs que tenían en aquel momento del ejercicio del 2019. Y usted vuelve a dejar la misma partida de fiestas disponible para el 2021 que la que tenía en el 2020, que son 130.000 euros. Y no nos parece de recibo que en este presupuesto la partida de fiestas no se pueda reducir. Pero mire por dónde las partidas asociadas a proyecciones y representaciones teatrales y a la ponencia de cultura, porque luego nos pegaremos puñetazos en el pecho diciendo que defendemos la cultura, sí que se reducen. Pasan de un montante total de 83.000 euros a 60.000 euros. Y no le digo que no se tengan que reducir, porque evidentemente la programación no es la misma, pero ustedes siguen sin utilizar el mismo criterio para la cultura como son para las fiestas. Y el problema que tenemos es que evidentemente, pues a lo mejor tenemos una concejala de fiestas que se olvida que también lleva la parte de cultura. Y esa es la realidad que nosotros, o lo que nosotros vemos en este presupuesto. Vemos también las partidas, o en este caso referidas a empresas externas, ¿no? Y seguimos viendo su obsesión con que el capítulo 1 no incremente, pero no les importa que la partida referida a la recogida selectiva de residuos se incremente en un 55%. Evidentemente que se tiene que incrementar porque tenemos que implantar el cuarto contenedor, pero un 55%. ¿Usted cree que van a recoger y van a hacer ese servicio para suponer un incremento del 55%? Es que parece que a usted la primera propuesta que le pone la empresa encima de la mesa la aceptan sin ningún tipo de problema. Pero es que además vamos a la limpieza de edificios y evidentemente pasamos también a un incremento de 190.000 euros, si no recuerdo mal, pero un momento que son las cifras que tenía puestas por aquí apuntadas,
Sí, una, no, 190.000 euros es la recogida selectiva y a un incremento de 100.000 euros con respecto a la contrata de limpieza de edificios públicos. A mí me hubiese gustado, entre los argumentos que ustedes planteaban, porque decían que es cierto que se incrementaban las superficies de edificios, que se incrementaba también la aplicación o la limpieza, en este caso, por el tema del COVID-19, me hubiese gustado también que uno de los argumentos fuese porque este ayuntamiento vela por el cumplimiento del salario mínimo interprofesional también con las empresas que trabajan para él. Cosa que, evidentemente, después de ver la actitud que tomamos con respecto a un incumplimiento con una empresa que no quiso subrogar a un trabajador y que al final ha tenido que ir ese trabajador a que sea el juzgado el que le diga que tiene que subrogar al 100% de la plantilla y que tenía que subrogar el personal que el ayuntamiento le había dicho y que luego el ayuntamiento se desdijo de ese personal, pues evidentemente nos hubiese gustado que ese posicionamiento hubiese sido más en la línea que le estamos planteando. Nosotros vemos un presupuesto con muchas necesidades que quedan por cubrir y seguimos viendo un presupuesto que, si lo comparamos con el 2020, pues cuando vamos a conceptos, a las partidas de pobreza energética, de emergencia social, vemos que la dotación económica sigue siendo la misma que teníamos en el ejercicio del 2000, el presupuesto del 2020, previo a saber que íbamos a estar en una situación del COVID-19. Sí, señora concejala, es lo que usted tiene en las propias partidas. Tiene 17.000 euros pobreza energética, emergencia social. Lo mismo que tenía en el presupuesto anterior. Claro, cuando vamos también a la situación y a la comparativa con el presupuesto del 2019, veíamos que en 2019, para pobreza energética, planteábamos unas partidas y un presupuesto con 20.000 euros. Y evidentemente, nosotros nos planteamos que si este presupuesto, en el cual entra en el ejercicio 2021 y sabemos en el contexto al cual vamos, si no son partidas que se deberían de haber reforzado económicamente por este gobierno. Y luego, por ya ir acabando, porque no creo que la intervención tampoco la tengamos que hacer excesivamente larga, cuando entrábamos en el capítulo, en este caso de inversiones, pues cogíamos con recelo cómo en el ejercicio anterior ustedes asumían una partida referida a ese estudio de vivienda protegida, que ustedes eliminaron una modificación de crédito y pensábamos que ustedes en este presupuesto iban a incluir, iban a dotar con la partida que habían previsto inicialmente en el ejercicio de 2020 para que ese estudio fuese una realidad y que fuese un impulso este presupuesto para de alguna manera lanzar la vivienda protegida en nuestro municipio. Vemos que a lo mejor ha sido un lapsus o que de alguna manera se les ha olvidado. Vemos también esa reclamación que les hacíamos en el anterior presupuesto y que se la trasladábamos después con las necesidades que entendíamos que había en el Virgen de los Desamparados, con esas mosquiteras que podían reducir la contaminación producida por la antena, ¿no?, que emitía y irradiaba esa contaminación electromagnética sobre nuestro centro educativo, vemos cómo teóricamente no aparece en el presupuesto. Por tanto, nosotros vemos que es un presupuesto con muchas necesidades por cubrir, vemos que es un presupuesto que se ha hecho y se ha elaborado en la misma forma que hicimos el presupuesto 2020, cuando no conocíamos la situación del COVID al cual nos podíamos enfrentar, y no creemos que la respuesta de un presupuesto para el ejercicio 2021 a la situación a la cual vamos sea simplemente decir que hemos dotado algunas partidas desde el punto de vista económico para reforzar desde el punto de vista social o la compra de elementos de protección, porque las necesidades y la realidad de nuestro municipio es muy superior a lo que hoy tenemos aquí en este proyecto. Nosotros en esta primera intervención la dejaremos aquí. Con respecto a la base de ejecución número 38, nos hubiese gustado que la mejor manera de haberla traído en este presupuesto sería haberla traído con efectos retroactivos
del ejercicio anterior y los ejercicios anteriores que no se justificaron por algunos grupos políticos. Y así podríamos haber hecho un borrón y de lo que ha sido ese presupuesto de 2020, donde se justificó de muy malas maneras que los grupos políticos no teníamos que justificar ni un euro del que recibíamos. Por tanto, nosotros pensamos que es un presupuesto realmente políticamente con muchas necesidades, dada la situación a la cual vamos en el ejercicio 2021. Muchas gracias, señor Mateos. Señora Sánchez. Sí, moltes gràcies i bona nit, que abans no vos heu dit. Començaré la meva intervenció explicant una imatge que esta vesprada pues, m'ha colpit. Esta vesprada, com vostès bé saben, Càritas d'ací de la parròquia, la que tinc més a prop, repartia aliments. Esta vesprada la cua arribava fins al cantó, guardant les mesures i les distàncies de seguretat. I la veritat, m'ha tocat el cor la mirada d'aquestes persones que estaven allí esperant que els arribara el moment de carregar el seu carro per a tindre menjar i la despensa en sa casa en les qüestions més bàsiques. Amb això els vull dir que les ajudes de l'Estat i de la Generalitat, les rendes, la renda valenciana d'inclusió i l'ingrés mínim vital són compatibles amb ajudes municipals que no estiguen destinades a la inclusió i a la inserció social i laboral. Per tant, sí que ha de saber, i per això hi ha partida en el pressupost, la senyora Trini Martínez, que les ajudes a l'alimentació són plenament compatibles amb aquestes ajudes, però que, a més, el nivell de pobresa que cobreixen també aquestes dues ajudes és per a nivell de pobresa extrema. I, evidentment, en aquests moments hi ha un sector de la població que s'està incorporant a la nostra taxa de pobresa dins de l'ampli ventall que significa la pobresa mitja i la pobresa extrema. Per tant, seria interessant que vostès estudiaren ja una modificació de crèdit perquè serà necessari ampliar aquesta cobertura d'ajudes properament. Fa un any el portaveu del govern socialista, Ivan Cuenca, m'agraïa per escrit les esmenes que Compromís, amb molt bona predisposició, i així ho deia, feia el pressupost municipal 2020. Me dia que les propostes de Compromís milloraven la vida de les nostres veïnes i dels nostres veïns i que havia fet molt bé d'emprar el pressupost municipal perquè era l'instrument que ens permet millorar la vida de les persones. També reconeixia en l'escrit que el pressupost estava fonamentat en els quatre exercicis anteriors, en els quals Compromís per Silla, junt als tres forces polítiques, havien deixat una petjada i un valor irrenunciable. M'informava que les propostes realitzades eren acceptades en la seva majoria. Era una resposta a les esmenes de Compromís i era una resposta, senyor Ivan Cuenca, amb una altura de mires polítiques que vostè possiblement té, però possiblement en aquests moments no compartim. I hi havia un implícit, un respecte d'una força en majoria que no menysprea les propostes d'una companya o d'un company que poden aportar, tot i no governar. La seva carta de Ivan Cuenca era un reconeixement també al treball i a les aportacions que en política s'han de fer en benefici de la població, compartint sempre principis i valors. És per aquestes dues raons que a Compromís votarem a favor del seu pressupost 2020. La mateixa bona predisposició he mostrat durant aquest exercici per la crisi del Covid-19, per fer front als efectes duríssims que ha tingut la pandèmia en la nostra població. Compromís hem aportat molt durant 2020 i hem estat sempre disposades a construir acords en temps de pandèmia i quan no han hagut temps de pandèmia. Hem declarat conjuntament essencials i prioritaris els serveis socials. Hem intentat pal·liar la bretxa digital en la població durant el confinament. Hem estat al costat dels col·lectius més vulnerables.
perquè no faltaren els aliments en ninguna casa i perquè cap infant se quedara fora de l'educació en aquests temps tan complicats que ens han tocat viure. Crec que a Compromís sempre hem estat a l'altura i hem col·laborat per a aquest poble avance i en els moments més difícils també siguem útils per a la nostra societat, estiguem al govern o a l'oposició. Però què ha canviat ara? Pues jo pense que hi ha dues qüestions de gran importància per a Compromís per si ja. En primer lloc, el govern socialista es creu que per restaurar una estàtua al parc de l'estació ja ha complit amb les esmenes de Compromís. Pues no, senyor alcalde. Les esmenes de Compromís tenien un abast polític molt més superior que restaurar una estàtua, la dona jacent. Li agraïm l'interès i que vostè ja estiga mans a l'obra, perquè a banda és que és perillós també per als infants que juguen al parc. Les esmenes eren per donar impuls a l'estratègia contra el canvi climàtic i per adaptar-se i poder millorar el medi ambient. No sols no estan executades, és que tampoc les han incorporat al pla de subvencions de la Diputació ni han sol·licitat les ajudes a l'estratègia reacciona de la Diputació de València, que sí que s'ha convocat en el mes de juliol, i tampoc les han incorporat en el pressupost municipal 2021. Per tant, jo he de lamentar que vostès no vulguin sumar-se a l'estratègia mundial contra el canvi climàtic impulsada per la Diputació i per molts organismes internacionals. Haurien d'haver incorporat, més que fora, amb el tema de la justificació de les complexitats del Covid, partides pressupostàries per a instal·lar les plaques fotovoltaiques als edificis municipals i ser pues més eficients energèticament. Podien haver adquirit vehicles elèctrics i punts de recàrrega per a les brigades municipals i ser més eficients, però no ho han fet. Podien haver demanat les certificacions d'eficiència energètica dels edificis municipals o podien haver demanat les ajudes per a millorar les canalitzacions, la xarxa separativa o per a millorar el cicle integral de l'aigua, però no ho han fet. Han optat per fer a tres polítiques, és el seu pressupost, nosaltres ho respetem però no ho compartim. A més d'esta falta de compliment de la seva paraula i del seu propi vot, perquè recorde que vostès votaren a favor les esmenes de Compromís, no podem compartir que el govern socialista hagi posat la tisora en àrees que considerem molt importants des del punt de vista del benestar de la ciutadania i des del punt de vista dels partits que representen les forces progressistes del nostre poble. I és que vostès han posat la tisora en igualtat i en prevenció de la violència de gènere. Vostès han posat la tisora en cultura, en infància, en adolescència i en joventut, en medi ambient i en salut pública. Nosaltres no podem votar a favor d'un pressupost que reduís en més de 200.000 euros aquestes partides. I com que és així, no compartirem i no votarem a favor d'aquest pressupost, lamentant-ho molt, en aquesta ocasió. Moltes gràcies. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, pues, efectivament tenim davant de vosaltres el pressupost per l'any 2021 i el tenim davant quan efectivament se trobem en una situació de crisi sanitària, de crisi econòmica i com a conseqüència d'ambes dos, d'una crisi social. I desgraciadament, aquests pressupostos no donen resposta a cap de les tres crisis. El Partit Popular ha presentat una sèrie d'esmenes, en total de 18 esmenes, en la que parcialment intentàvem pal·liar aquesta situació. Esmenes que vostès en la comissió informativa varen desestimar totes conjuntament sense fer cap
valoració de ningú tipus. Jo avui vaig així a explicar quines són les esmenes que havíem proposat per a que vostès tinguin encara l'oportunitat d'assumir aquestes esmenes. Farem una esmena en la que proposàvem incrementar a la partida de desinfecció i control de plagues. Clar, estem en plena crisi sanitària i vostès redueixen la partida de desinfecció i control de plagues. Per això hem proposat un increment de 4.000 euros. Per una altra part, i davant de la situació social i com ja també s'ha adelantat per algun portaveu, evidentment, davant de la crisi social que tenim, és necessari augmentar, i així hem proposat una esmena, d'incrementar en 3.000 euros l'aportació per a Càritas. Basta veure les cues que n'hi ha en aquests moments quan se reparteix per Càritas el menjar i diferents tipus de productes necessaris per a les persones més necessitades, que van a tindre un increment de la seva demanda. I per això hem proposat un increment addicional al que vostès han proposat de 3.000 euros més per a Càritas. Per una altra part, efectivament, i com també s'ha avançat per algun altre portaveu, realment és increïble que s'hagi decidit reduir, davant la situació en la que estem, de reduir molt considerablement la partida de manteniment i de reparació de col·lapses. Per això hem presentat una esmena en la que proposem que aquesta partida s'incremente sobre la proposta del pressupost, s'incremente en 15.000 euros. Una altra partida que vostès han reduït molt considerablement és la partida de despeses de la ponència d'infància, d'adolescència i joventut. I per això hem presentat una esmena en la que proposem incrementar aquesta partida en 4.000 euros. Per una altra part, i això realment fa molt de mal, és pràcticament han anul·lat la partida de despeses de violència o contra la violència de gènere. Pràcticament vostès l'han anul·lat. Les polítiques, els arguments, a banda de signar acords i de signar declaracions institucionals, també després se tenen que reflectir en els pressupostos. I vostès pràcticament han fet desaparèixer aquesta partida. Per això el Partit Popular hem proposat una esmena en la que sol·licitem incrementar en 4.000 euros aquesta partida. Per una altra part, hem presentat una esmena, aquesta ja la vam presentar l'any passat també, una esmena en la que volem que de manera explícita s'expressi en el pressupost la campanya d'animació lectora. I per això ho hem proposat perquè tingui una dotació de 1.500 euros, com estava en el pressupost de l'any 2019. Per una altra part, i anem ara als sectors productius, hem proposat també una esmena per a que el Consell Local Agrari puga disposar de, per una part, en quant a gastos de funcionament, de 5.000 euros més, reduint-lo de la partida de la regidoria d'Agricultura. El Partit Popular creem en l'autonomia del Consell Local Agrari i pensem que són els representants del Consell Local Agrari els que deuen de decidir a on s'apliquen les despeses en matèria d'agricultura. I per una altra part, i relacionat també en el món agrari, hem proposat una esmena per augmentar les inversions. Miren, ja ho parlàvem l'altre dia, una de les demandes més importants que fan els representants del Consell Local Agrari és la necessitat de les inversions. Necessiten que hi hagi més inversions en els canvis rurals, donat que en els últims anys són poques les inversions que s'han fet i per això proposem una esmena en la que sobre el pressupost que vostès proposen sol·licitem incrementar aquesta partida
en 20.000 euros més. Així mateix, i atenent a una de les reivindicacions també dels membres del Consell Local Agrari que es queixen de la falta de seguretat en el camp, de la falta de seguretat que estan patint, vostès en la proposta de pressupost estan amortitzant o reclassificant una plaça que estava relacionada en el món del camp, que era la plaça del cap del Vedat, que efectivament era una persona que, a més de les tasques del Vedat, quan tenia disponibilitat i passava aquest període, efectivament, normalment es dedicava a reforçar el servici de guarderia rural. Bé, quan algun membre del servici de guarderia rural estava de baixa o bé estava de vacances. Per tant, entenem que seria més lògic, en la línia de la moció que es va aprovar en el Consell Local Agrari i que també vàrem aprovar en l'últim ple, se deuria de mantindre com a plaça de servici de guarderia rural. I també per això hem presentat una esmena en aquest sentit. I no sols evidentment està patint el llaurador, la gent del camp, sinó que evidentment, donada la crisi econòmica que tenim, doncs estan patint els nostres autònoms, els nostres comerços, les nostres xicotetes empreses. Per això també hem proposat un increment de la partida de promoció econòmica amb una partida total de 23.600, un increment de 23.600 euros sobre el que ja està pressupostat. A més, una partida per a acondicionar i de millorar la situació del mercat municipal per a que se faci en el mercat una inversió de 15.000 euros. I, a més, també per a millorar la situació dels nostres polígons sobre la partida que vostès han plantejat, estem proposant un increment de la partida d'inversions en polígons industrials de 20.000 euros. És algo que venen reclamant tant les millores en els polígons, tant els treballadors que tenen que acudir a les diferents àrees industrials del nostre poble, com les mateixes empreses i que està demanant també la pròpia Associació d'Empresaris de Silla, com està demanant AESI. I finalment, efectivament, també hem presentat tota una sèrie d'esmenes per a reforçar les activitats que fan les nostres entitats, les entitats del nostre poble. I per això també hem presentat una esmena en la línia de que ja ho vam fer l'any passat, d'augmentar en 800 euros les aportacions a les associacions de pares, d'alumnes, dels diferents col·legis. Hem proposat també incrementar 7.000 euros les aportacions a les falles. Nosaltres, com ja hem dit en alguna ocasió, i crec que així a tot el món ho té considerat, entenem que les falles són entitats obertes que realitzen moltes activitats en el carrer. Tota la població pot disfrutar habitualment de la música, de la pólvora, dels monuments fallers, que són entitats que protegeixen i impulsen la nostra cultura, les nostres tradicions i que promocionen l'ús del valencià. A més, les falles enguany han tingut una sèrie de despeses per no poder celebrar precisament les falles i per això sol·licitem aquest increment en la partida de subvencions per a les entitats com les falles. A més, hem proposat una proposta, una esmena, perdó, en la que sol·licitem incrementar l'aportació a la Casa d'Andalusia en 10.000 euros. Hem tingut reunions, hem estat en contacte amb ells, efectivament tenen un problema en el seu local i és necessari acondicionar-lo. Per tant, aquesta és la proposta que fem, que se li faci una transferència de 10.000 euros perquè puguen acondicionar el local on es troben i que puguen realitzar les seues activitats amb normalitat. Per una altra part, també, com vam fer l'any passat, considerem que Telehorta és un servei fonamental
i que precisament últimament estan donant, tenim problemes per a tindre cobertura i per això proposem també un increment de la partida d'inversions a Telehorta de 1.500 euros. I una aportació també addicional a al Club de Pilota Valenciana de 500 euros per a que puguin tindre una subvenció de 1.500 euros, que és la subvenció que tenien en l'any 2010. Bé, tot aquest conjunt d'esmenes està, diguent, el que estàvem proposant per a partides que se tenien que incrementar, però evidentment aquestes esmenes estan equilibrades en el sentit de que també proposem d'on se tenen que llevar diners per a poder finançar aquestes esmenes. No ho he dit puntualment, però sí que vaig a dir de manera agregada d'on proposem que se reduïren les partides per a poder finançar aquestes propostes que hem fet el Partit Popular. N'hi ha una primera consideració i és que estem proposant que, donada la situació, com hem dit des d'un principi, de crisi sanitària, econòmica i social, que considerem que tots els càrrecs públics, que totes les assignacions que recibeixen els diferents concejals, tant de l'equip de govern com de l'oposició, com les assignacions que rebem tots els grups municipals polítics, se faça una reducció del 10%. D'aquesta manera, aconseguiríem que se reduïren els gastos dels òrgans de govern en 26.800 euros, que les aportacions als grups municipals reduirien en 2.700 euros, que les partides de màrqueting i publicitat i partides del programa de transparència se reduirien en 16.000 euros. També proposem una reducció de la partida de festes de 15.000 euros. També proposem una reducció de la partida de promoció turística de 9.000 euros. També presentem la proposta d'una partida nova que se crea de comunicació institucional, que tinga una reducció de 6.000 euros. També una reducció del complement de productivitat que vostès plantegen de 26.000 euros. I després tota una altra sèrie de partides, ja de quanties menors, partides com, per exemple, per algunes partides de manteniment que apareixen noves o d'inversions en el Xuscat. Aquestes són les esmenes que hem presentat el Partit Popular i que, com dia abans, considerem que vostès, a pesar de que l'altre dia en la comissió, sense donar cap explicació, les van votar directament en contra, pensem que encara avui tenen l'oportunitat de assumir aquestes esmenes i els convidem a que aixina ho facin. Però, tot i que hem explicat totes les esmenes que hem presentat, evidentment no podem deixar de fer una valoració de lo que és el pressupost. El pressupost, com ja he dit abans, no refleja la situació actual. Entenem que no resol ninguna de les tres crisis que estem patint. Perquè és un pressupost on disminueix partides del gasto sanitari, com ja hem parlat, de desinfecció i control de plagues, però també reduix partides, per exemple, del programa de salut pública, que reduix partides de despesa social, partides com les que ja hem nomenat en les esmenes, però també partides, i tot i tenint en compte la situació d'increment de desocupació que n'hi ha en aquests moments, que se redueixen partides de promoció de l'ocupació, dels partits del pressupost municipal, consolidant, a més, que ja l'any passat, en el pressupost del 2020, se reduïa 211.000 euros respecte a les partides que n'hi havia en 2019. Per tant, en una situació en la que se trobem on està augmentant la desocupació d'una manera molt important, el pressupost, el que fa el pressupost de foment de l'ocupació, s'està reduint. A més, n'hi ha partides d'ajudes d'emergència social que tenen en aquest pressupost menys pressupost que en el pressupost definitiu que ens queda per a l'any 2020.
se consolida la reducció del centre de dia d'infància, que ja se va fer l'any passat, de 36.000 euros. I se consolida també la reducció del programa de suport a l'educació de 8.000 euros, que ja també es va fer l'any passat. Miren, és un pressupost que no reflecteix ajuda ni per als autònoms ni per als comerços, excepte l'ajuda que tenen els d'hostaleria per la via de l'eliminació de la taxa, i que és un pressupost en el que no hi ha incentius per a que les empreses puguen crear ocupació o que puguen mantenir treball. Però vostès no tenen només que un problema de pressupost. Vostès tenen un problema clarament de gestió. Més bé, de falta de gestió. Perquè vostès, i per a ells que al final pràcticament no importa tant el que diga el pressupost, sinó com executen el pressupost. Perquè lamentablement vostès gestionen amb molt de retras i les partides se queden per executar. Mire, hem estat veient el document que incorpora el propi pressupost sobre l'execució del pressupost i, a més, de la documentació que vàrem demanar de l'estat d'execució del pressupost a 30 d'octubre. De totes les subvencions que té que donar l'Ajuntament, que estava previst per a l'any 2020, vostès només que han pagat el 42% del pressupost. I estem en novembre, jo el dato que li estic dient és a 30 d'octubre. Només que de totes les ajudes, de tot, de ajudes socials, ajudes de cultura, ajudes d'educació, ajudes de subvencions als clubs esportius, de tot el conjunt d'ajudes que tenia que haver donat l'Ajuntament durant aquest any 2020, a 30 d'octubre sols vostès han pagat el 42%. I tant mateix passa amb les inversions. De totes les inversions que tenia que haver fet l'Ajuntament durant l'any 2021, vostès només que han pagat el 39,5%. Per tant, ni en subvencions, ni en ajudes, ni en inversions, vostès no han ni executat, no han arribat a executar ni el 50%, a 30 d'octubre no han executat ni el 50% de lo que diu el pressupost. Bé, i per una altra part, en matèria d'ingressos. En matèria d'ingressos, pues este és un pressupost que consolida l'increment de l'impost més important que té el municipi, de l'impost sobre béns immobles, consolida l'increment del pràcticament del 5% que se va aprovar l'any passat, que vostès no estableixen, tenint en compte la situació actual, com hem dit, ningú tipus de bonificació ni per a particulars, ni per a autònoms, ni per a comerços, ni per a empreses, per a que puguen crear ocupació o mantenir els llocs de treball. Ningú tipus de bonificació. A més, ens preocupa una cosa moltíssima. I és que precisament els pressupostos, els seus ingressos, estan basats en els pressupostos generals de l'Estat. I que això, d'alguna manera, doncs és lo normal i lo habitual. Però, clar, tenim uns pressupostos generals de l'Estat totalment irreals. Totalment irreals des del punt de vista que encara i a pesar de la situació econòmica que estem vivint, fan una previsió, una estimació de que la recaudació durant el proper any serà major. I aquesta major recaudació, cosa que tot el món està dient que no es va a complir, aquesta major previsió de recaudació és el que fa que s'augmenten les transferències als municipis, en aquest cas al municipi de Silla, i que vostès arrepleguen en aquest pressupost. Però, clar, i és una cosa que al Partit Popular ens preocupa molt ja, i ho diguem avui, a 30 de novembre de l'any 2020. Què passarà d'ací dos anys, quan se faça la liquidació d'aquest pressupost, de la liquidació del 2021? Pues, tenint en compte la situació en la que estem vivint, va ser més que probable que la liquidació d'ací dos anys siga negativa. I això què vol dir? Que l'Ajuntament
tindrà que tornar diners a l'Estat. I això ja mos sona a tots. I mos hauria de sonar a tots. Això recorda any 2008 i any 2009, on les liquidacions també varen ser negatives. On la situació, la política que va dur el president Zapatero, es va dur a que en les administracions tinguérem liquidacions negatives i que se tenien que tornar aquests diners i que això provocà que se tinguessin que fer pla d'ajustos en totes les administracions. Per tant, este pressupost, probablement, donada la irrealitat de les previsions del pressupost general de l'Estat, es durà a aquesta situació. Però, clar, això serà, aquesta situació serà en l'any 2023, d'ací dos anys, quan se faci la liquidació i possiblement, i així no ho està pensant, tant el govern d'Espanya com probablement vostès com a govern, és que això, quan vinga, ja hauran passat les eleccions i, per tant, el que vinga darrere, que arrere. Però bé, a més, en matèria d'ingressos hem observat que també alguns ingressos apareixen, que s'ha estranyat, i altres tenen algun increment important. Per la intervenció no vull allargar-me més en matèria d'ingressos i no concretarem, ho farem en la següent intervenció. I ja com a conclusió d'esta primera intervenció, tenim un pressupost que vostès plantegen que no resol la crisi sanitària, que no resol la crisi econòmica, que no ajuda a resoldre la situació social que estem vivint. És un pressupost que no fomenta l'ocupació en el nostre ajuntament i en el nostre poble. Que és un pressupost on disminueixen algunes partides socials. És un pressupost que manté oblidats els llauradors. És un pressupost que no ajuda als autònoms, ni als comerços, ni a les xicotetes empreses. És un pressupost que no impulsa la instal·lació en el nostre municipi de noves empreses o que les que existeixen creen nous llocs de treball o que almenys puguen mantenir els existents. I és un pressupost que mantinga la pujada d'impostos de l'any passat. Hem passat de tot això, vostès siguin capaços d'assumir les esmenes que els hem presentat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca, el seu torn de paraula. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, entonces, si apuchem 1.000 euros a les falles, crearem empleo en Silla, senyor Ventura, és el que està dient. Si li donem 100 euros més a cada AMPA, farem que l'atur en Silla disminuïsca. Jo crec que no, però bueno. De tota manera, per guardar l'ordre de les intervencions, seguiré el mateix ordre que els portaveus han definit. Començaré pel senyor Mateus. Mire, Valentín, jo, de veres que hi ha coses que no entenc, perquè pot ser que potser vostè no ha escavist en el pressupost, però no se pot fer demagogia de certes coses. Vostè diu que el pressupost de l'any passat de festes era 130.000 euros perquè hi havia 80.000 en OPEs. No és cert. Revisa el pressupost del 2020, mire les propostes d'OPEs, n'hi ha 12.000 euros en OPEs incorporades. Moltes d'elles, la gran majoria, són del capítol de manteniment, brigada d'obres i demés. Per què? Pues perquè les partides estaven infravalorades. Moltes de les partides que vostès estan reclamant que han baixat és perquè no incorporen OPEs. N'hi ha que mirar les OPEs del 2019, des del 2020, i veuran com el 2021, quan no n'hi ha OPEs, moltes de les partides abaixen. Però no abaixen perquè hi ha menys gasto o menys inversió, perquè no hi ha OPEs. I això permet que se pugui gastar més diners en el que toca. Parlava també de... de que entre el pressupost del 2019 i el 2005 n'hi ha un 5% de pujada entre els ingressos. És cert, ja ho criticaven l'any passat, a pujar el IBI el 3% i vostès ho criticaren. A pujar les transferències no ho criticarem, però també se condicionen. És que no podem basar-se en el pressupost de fa dos anys, per això està la comparació en el pressupost de l'any passat. I comparativament de l'any passat estem rebent els mateixos ingressos, els mateixos, també en algunes fonts, però bàsicament són els mateixos ingressos per fer front al que vinga. I ja per acabar la meva intervenció amb vostè, mira, dir que aquest pressupost no va respondre a les necessitats que pugui generar la pandèmia.
I vostè ha alabat al principi de la seva intervenció que el pressupost del 2020, quan s'ha canviat, sí que respon a aquestes necessitats. Vostè està fet muntat en el mateix procediment. Si les coses empitjoren, si les coses van mal, que esperem que no, tornarem a fer el que farem el 2020, que és donar cobertura a les necessitats canviant el pressupost. Canviant partides de festes, canviant partides de cultura, canviant partides d'inversions, que és el que hem fet el 2020. Donar resposta a les necessitats d'aquest poble, que crec que ho hem fet d'una manera raonable, d'una manera positiva, canviant el propi pressupost. Però no anem a l'espai negatiu. Uno, quan fa un pressupost així, no pot anar a l'espai negatiu de lo que va passar. Nosaltres fem el pressupost des de la base de que tot va millorar, de que la situació del 2021 no va ser igual que la del 2020. I és igual, sabem que podem canviar, modificar el pressupost per a donar cobertures i necessitats. Si no, doncs gastarem el pressupost com vam utilitzar-lo, que és de la manera més efectiva, perquè voldrà dir que tot està en un bon camí i un bon protocol. Senyora Sánchez, vostè parlava de s'omplia la boca de la carta que li vaig enviar quan vostè vota a favor del pressupost inicial en este pas. Sí, és cert. Jo estava content en aquella època, estava content en aquella intervenció que va fer i m'agrada que hagués continuat. El que vostè no ha dit, el que està callat, és que quan vingui la aprovació definitiva, sense previ avís, vota en contra del pressupost. És a dir, tot el que havia fet abans ho ha de fer sense avisar-ho. I jo crec que això políticament està molt lleig. No està bé. No està bé. Almenys tenia que haver avisat, no en el mateix plenari. Com vostè va fer, alçar la mà, votar en contra, digué que és que com un ciutadà ha ficat una d'això contra la base 38, directament vota que no. Evidentment, claro que sí. Però ara, després de veure les propostes que està vostè comentant enguany en serveis socials, vaig a dir-li una cosa. Mira, l'any passat era l'ecologia, la transició ecològica i demés. Les plaques solars, que per cert no ha hagut convocatòria de subvencions, no ha hagut, perquè aquests diners s'han invertit en altres coses, evidentment, més urgents. Una conselleria que porta compromís. Avui estava dient serveis socials, que n'hi ha que recolzar-los, que n'hi ha que tal, altra conselleria de compromís. Està vostè seguint la portaveu de compromís en el pressupost municipal. Exactament. I té importància, claro que sí, evidentment. Però també té importància, no sé, l'edició general de l'aigua que la porta el PSOE per a seguir fent inversions. O també és important Hisenda perquè és qui mos passa les transferències o les subvencions que cobrem en l'Ajuntament de part de la Generalitat. Però no, vostè, l'any passat era la transició ecològica, com en guany això no ha pogut ser perquè està els recursos ficats en el Covid, els recursos socials. Doncs mira, si vol dir alguna cosa a la consellera vicepresidenta de recursos socials, dir-li que, per favor, a banda de dotar-nos de recursos, com està fent d'estar, que això està molt bé, que agilitzi la regla de l'ingrés bàsic valencià, que estaria molt bé. Que, a més, ho passaré després per WhatsApp, perquè ja m'ho han enviat els meus companys, és incompatible sempre que per nuclis familiars i la renta no superi uns umbrals. Evidentment, els umbrals són baixos i, per tant, és incompatible en la targeta Monedero, per exemple. ¿Vale? Per tant, no posar la tisora en cap de les partides socials. En ninguna. Digue'm una que les que hem ficat. Una. Capítol 4, capítol 2, en cap. No hem ficat la tisora en res que afecte a la dona. Simplement hem dividit una partida que era de 10.000 euros en 8.000 i 2.000 per especificar el pla d'igualtat que ens envia l'Estat per a que la subvenció que ens envia per a poder implementar-la siga més específica per recomanació del departament. I me podrà recriminar que este veres que no tenim agent d'igualtat. El tindrem, però quan puguem. Però les aportacions que vostè ha fet a este pressupost és dir que no perquè no votaré el de l'any passat. És que no ha vist el que ha passat en guany? No ha vist que tenim una pandèmia terrible? No ha vist que el pressupost que començarà el 2020 no té res que veure amb el que va acabar el 2021? No té res que veure. Per tant, bueno, pues si vostè deixa l'excusa que fica a votar que no, me pareix molt bé. I li tinc que dir a vostè i a Valentí i Mateos que este pressupost, el de 2021, és igual que l'inicial del 2020, és igual que el 2019, el 18, el 17 i el 16 que vostès votaren. No n'hi ha ninguna diferència, no n'hi ha res en este pressupost que no estiguera en aquells. I si n'hi ha algo, no ho diu vostè, ja que sentís en el cap, diguem que no. Diguem que no n'hi ha en aquests pressupostos que no estan en estos. Digue-me-ho. Són la mateixa essència. Sap quina és la diferència? Que antes estaven en el govern i ara no estan. Bueno, si per això no van a votar-los, me pareix perfecte. I si no van a portar res, doncs també, escolta, cada un pues, té el dret de fer això. Per almenys al Partit Popular li hauré de reconèixer la gallardia d'haver presentat les
les esmenes que ha presentat. Ja parlant del Partit Popular, mire, senyor Ventura, parla vostè que aquest pressupost no va respondre a les necessitats que la pandèmia ha generat en aquest poble. Vostè presenta esmenes per import de 166.000 euros, és a dir, el 1,2 del pressupost. Vol dir que si accepta les esmenes, aquest pressupost ja va respondre a les necessitats de la pandèmia? És a dir, si la Casa d'Andalusia insonoritza el seu local, va haver més treball en silla? O si les falles reben 1.000 euros més, anem a tindre menys Covid perquè desinfectarem més? Mire, teníem 50.000 euros en polígonos. Vostè n'hi fica 20.000 més. La plegma els decanta. Tenim 30.000 en refaltar de camins rurals. Vostè n'hi fica 20.000 més. Apleguem els 50. Subvencionem 1.000 euros més a les falles. Vostè, 1.000 euros més. Pugem a Càritas, 5.000. Vostè, 3.000 més. Home, aquesta política és marxista, sap? Però no de Carlos Marx, de Groucho Marx i de huevos duros. És a dir, el que fa el govern i de huevos duros. Aquesta política és marxista. Això feia Groucho Marx. Vostè tal, o jo 2 huevos duros més. 1.000 euros més a les falles, jo 1.000 més. Per l'amor de Déu, això no és així. Vol apujar les subvencions sense cap trellat. I aquesta política és una política del segle, no passat del segle XX, és una política del segle XIX. I se diu caciquisme. Caciquisme. És comprar vots pujant subvencions sense cap trellat. Vol que llevem una gent de policia local, que és una autoritat, per a ficar un guàrdia rural, que no té cap autoritat. La majoria de la gent no està demanant això, senyor Ventura. Demana autoritat i demana més control policial i demana més seguretat. Un agent de la policia local ofereix això. Un guàrdia rural no ofereix això. Per tant, seguirem en aquesta línia. Vol donar una subvenció a la Casa d'Andalusia per insonoritzar un local que no és d'ells. Si és el local municipal, és nostre. Tenim que fer-ho nosaltres. I si és un local que és alquilat, anem a gastar-se 10.000 euros en un local alquilat? N'hi hauria que plantejar-se això. Vol dir que les espècies del Consell Agrari, que vostè vol passar-les totes al Consell Agrari, no van al camp? O en què se les gasta el regidor d'Agricultura? En coses del camp. Que no vol que se les gaste ell, que és el que ha sigut triat per representant del poble, perquè se les gaste el Consell Local Agrari? Bé, doncs això estaria molt bé. Però sap qui fica la subvenció del Consell Local Agrari altra volta en marxa? Va ser este govern, bueno, l'anterior legislatura, perquè no tenien cap subvenció per a poder otorgar i per a poder tindre gastos de funcionament. Este govern, l'anterior legislatura, ho va proporcionar. Vol llevar les pagues dels operatius de policia en una modificació de crèdit. Jo crec que això és perquè potser vostè s'ha confós. Jo crec que no, si fos així, crec que no ho faria. Les partides que vol llevar de gratificacions o de productivitat estan generades per a que els operatius de policia local, per a cobrir les 5 vacants que estan donades, que estan en pràctiques, en la prova de l'oposició estan en pràctiques, i aquests operatius de policia local s'han de cobrir d'aquestes vacants, d'aquesta partida de 32.000 euros. Si no es cobrissin d'ahir, no n'hi haurà operatius de policia local i, per tant, tindrem un problema important, perquè la gent que aprova l'oposició, fins que no passa el curs de l'IBASC, no és oficialment agent de policia en funcions, sinó en pràctiques. I, per tant, aquests operatius s'han de seguir fent. Aquesta partida està feta específicament per això, no per altra cosa. Per tant, si llevem aquesta partida, llevem els operatius. Jo crec que no seria la seva intenció. Vol pujar el contracte de desinfecció en 4.000 euros perquè diu vostè que l'hem baixat. Jo crec que vostè no seria des de creix d'alcaldia, senyor Ventura. El contracte de desinfecció ha baixat perquè se va licitar i s'ha tret a un preu molt més millor que el que hi havia, perquè l'agrupar tota la desinfecció en un contracte ha hagut una baixada significativa. Però és que aquest contracte de desinfecció no té res que veure amb el Covid. Aleshores, plagues, bitxos, roedors, desinfecció d'alcantarilles, i per tant no té cap sentit que lluita contra el Covid. I a la lluita contra el Covid hi ha una partida específica de 30.000 euros per a comprar equipos i material. S'augmenta la neteja d'edificis i espais públics i s'habilita un licenciat en un tractor per desinfectar. Com que no tenim mesures fetes? Clar que tenim. Per tant, jo crec que tot el que vostès han proposat està més que reflectit en aquest pressupost. I si realment aquest pressupost és una catàstrofe,
No entenc, senyor Ventura, com 166.000 euros la majoria de les subvencions ho van arreglar. Parla vostè de que moltes de les partides no estan executades i que n'hi ha una baixa execució pressupostària. Bé, que vostè no sap que estem en una pandèmia o encara no s'havia recordat. Que és que les pròpies entitats esportives i culturals no han pogut desenvolupar les seves activitats normals per poder justificar. Però això no se me dice així. Al final, això se me dice quantes associacions o clubs esportius o entitats culturals se queden sense rebre les subvencions al final d'any. Vol que li diga jo quantes, senyor Ventura? Ninguna. Ninguna. Per tant, el que vostè està és fent manipulació de les dades. Perquè entre la pandèmia i que tot es cobren al final, quan firmen els convenis, el que vostè diu no té cap transcendència. Que no s'ha executat el capítol d'inversions. Mira, moltes de les inversions que estaven pressupostades s'han canviat per a combatir la pandèmia. I moltes de les subvencions que estan incorporades a aquesta execució que vostè està mirant són subvencions que venen concedides de fora i que estan en estat d'execució. Ahí, en aquest estat d'execució, n'hi ha molts més milers d'euros des que tenien consignats en el pressupost de l'any passat, dels quals molts han anat a combatir el Covid. Per tant, no manipuli la realitat. I al final, senyor Ventura, vostè ho sap molt bé perquè ha treballat aquestes coses com a polític professional, les coses no són com se fan les fotos personals en cada moment. Les coses és com se fan les fotos en el moment final, que és la liquidació. I la liquidació de l'Ajuntament han anat millorant any darrere any. I esperem que la següent estigui en la mateixa línia. Per tant, senyor Ventura, si el 1,2 del pressupost, 166.000 euros, molt d'ells en subvencions, és la panacea per millorar el pressupost, crec que el que s'equivoca és el Partit Popular. La compra de voluntats en subvencions no és la solució que necessita aquest poble. I de moment, aquesta és la meva intervenció. Moltes gràcies, senyor regidor. Passem al segon torn d'intervenció, senyor Mateos. Sí, señor alcalde. Bien, nosotros un poco por algunas alusiones contestaremos un poco también en esta intervención. Bien, nosotros en el 2020 un argumento que escuchábamos continuamente por parte del gobierno era que evidentemente la crisis del COVID-19 no se podía prever, ¿vale? Y evidentemente una de las situaciones que teníamos y que nos llevó a que a lo mejor muchas de las ayudas no se diesen en el tiempo que correspondía, generó mucho nerviosismo, además en la población, porque se hablaba de ayudas y tardaban en llegar, era que suponían modificaciones de crédito y, evidentemente, desde el punto de vista del procedimiento administrativo, eso exige toda una tramitación, que una cosa es la voluntad política que podíamos tener en marzo o incluso ya en abril, pero determinadas ayudas no se hicieron efectivas hasta finales de junio o principios de julio. Y ahí, evidentemente, estuvimos todos votando a favor por unanimidad las propuestas y consensuadas por todos los grupos políticos. Y, evidentemente, había determinadas cosas que no se podían prever. Pero lo que no es de recibo, señor concejal, es que para el presupuesto del 2021 nos veamos con partidas de igual cuantía o que algunas incluso aminoran en cuanto a la partida que podía tener prevista en el ejercicio 2020. Mire, nosotros se lo decimos y lo diremos por activa y por pasiva. El presupuesto de 2019 que aprobó el cuatripartito del que nosotros formamos parte es y sigue siendo más social que el presupuesto que hoy trae aquí para el presupuesto para el ejercicio 2021 y, sobre todo, por desgracia, con la crisis del COVID-19. Y es un presupuesto mucho más social porque le vamos a relacionar esas partidas que usted nos pedía y que no sabía realmente, o que le dijésemos partida por partida aquellas partidas que realmente se habían reducido. Nosotros, o la reflexión que muchas personas se hacen, es que ese presupuesto de 2019 pudo ser más social por un carácter oportunista, porque había unas elecciones próximas, o porque realmente gobernaba un cuatripartito y el Partido Socialista no tenía mayoría absoluta. Nosotros seguimos defendiendo por activa y por pasiva que esos presupuestos que se hicieron
en el anterior equipo de gobierno y sobre todo el presupuesto de 2019 fue un presupuesto mucho más social porque había un cuatripartito que negoció el presupuesto hasta el último momento. Y en ese presupuesto estaba realmente la manera de trabajar de los partidos minoritarios que hoy tantas veces a ustedes le echan en cara que estamos en la oposición y que no participamos. Mire, señor concejal, los que tienen la responsabilidad de intentar que los grupos minoritarios se sumen a su proyecto es el partido que gobierna. El que tiene la responsabilidad de hacer que este proyecto sea un proyecto de todos la tiene el partido mayoritario. Y cuando ustedes nos inviten a participar y no participemos, la responsabilidad será nuestra. Pero cuando ustedes tratan de la manera que tratan cualquier propuesta que a veces viene de la oposición, muchas veces se traduce en una falta de respeto. Mire, nosotros este presupuesto le decimos que sigue siendo menos social que el presupuesto del 2019 y sí que es un presupuesto con 600.000 euros más que lo que había en el 2019. Por tanto, con un colchón más que suficiente para que este presupuesto hubiese dado un vuelco realmente en el carácter social. Pero nosotros le llamamos el presupuesto, evidentemente, de la mayoría absoluta del Partido Socialista. Mire, si vamos por partidas concretas, empezamos por las partidas, ¿vale? Empezamos, le vamos a resaltar las más importantes que tienen un carácter más social. Partida 22199, referida a los talleres de ocupación en otros suministros. Partidas que en el 2019 tenían una cantidad consignada de 20.000 euros. Hoy usted consigna 10.000 euros. En el ejercicio anterior, 15.000 euros. Partida 22192412 del programa de ocupación de emergencia social. En el 2019, con 600.000 euros menos, se consignaban 20.000 euros. Hoy usted vuelve a consignar 10.000. En el ejercicio anterior, 15.000 euros. Evidentemente, partida de atenciones protocolarias y representativas. Presupuesto 2019, esa partida no existía, señor concejal. Ustedes en el 2020 la presupuestaron con 3.000 euros y hoy, en plena crisis del COVID-19, la incrementan a 5.000 euros. Partidas de cultura, las dos pilares fundamentales, proyecciones y representaciones teatrales. En el ejercicio del presupuesto 2020, las dos sumaban 83.000 euros. Hoy usted trae una propuesta en un presupuesto de 30.000 euros para proyecciones y representaciones teatrales y 30.000 euros para ponencia en cultura. Total, 60.000 euros. Cuando vamos a fiestas populares, en el presupuesto del 2019 se presupuestaban alrededor de 113.000 euros. No, espere, lo tengo aquí apuntado. Se presupuestaban 115.000 euros, 190 euros con 18. En el presupuesto de 2020 con OPAs, que son las que asumían esa diferencia y se incrementaban en 130.000 euros, y así ustedes lo explicaban, nos íbamos a 212.000 euros, donde había unas OPAs de casi 70.000 euros. Y hoy venimos con una partida de fiestas de 130.000 euros, señor concejal. Y luego, evidentemente, nos vamos a las partidas referidas a las que nosotros les hemos hecho referencia en la partida de pobreza energética. Ustedes siguen presupuestando para el presupuesto del 2021 17.000 euros, lo mismo que presupuestó en el 2020 sin tener conocimiento de la crisis del COVID-19. No es de recibo que el presupuesto 2021 siga presupuestando la misma partida. Pero es que luego en el programa de inclusión social y educativa, en el 2019 se presupuestaron 20.000 euros, 20.000 euros, señor concejal. Hoy ustedes vienen aquí con una propuesta de 12.000 euros. Y evidentemente son partidas fundamentales. Por eso nosotros lo llamamos el presupuesto donde los derechos fundamentales se olvidan. El presupuesto del 2021 es el de los derechos olvidados. Derecho a la vivienda, porque ya no contemplamos ese estudio que usted puso en el anterior ejercicio, que incluso nosotros le decíamos que era insuficiente, pero se la aceptábamos.
hoy no viene en ninguna partida. Tampoco viene en ninguna partida referida a seguir garantizando un derecho fundamental como es derecho al abastecimiento y el saneamiento. Son servicios básicos que se agravan en una crisis tan profunda como la que vivimos en la del COVID-19. Usted, cuando le hacíamos la reflexión, la memoria de alcaldía, y nos decía que realmente la situación financiera era mejor, y nosotros le decíamos, sí, pero este presupuesto tiene que reflejar la situación de la realidad de nuestro municipio, y la realidad no puede ser ajena a lo que estamos viendo en las calles continuamente. Este presupuesto es ajeno a la crisis que se padece en la calle, y por eso le planteamos si realmente nos creíamos esa afirmación de la bonanza económica en la que teóricamente este presupuesto estaba. Porque no solamente lo tenemos que ver desde el punto de vista de los ingresos, también de los gastos y de las necesidades sociales que realmente tenemos. Y luego, por último, como no nos cuadraba ya el presupuesto, evidentemente las cuotas de urbanización las dejamos para futuras modificaciones de crédito. Nosotros, evidentemente, este es el presupuesto y el proyecto político del Partido Socialista. Tiene mayoría suficiente y evidentemente una mayoría absoluta para votar este presupuesto, pero ni por asomo se parece al último presupuesto que ustedes, nosotros, Compromís y Podemos votamos en el 2019. No vayan repitiendo la historia porque no es cierto. El presupuesto de 2019 fue un presupuesto mucho más social que el que hoy aquí traen en plena crisis de la COVID-19. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Mateos. Señora Sánchez. Señora Sánchez, si no se el micro, no se escolta. Disculpe. Exposava que vostès han tardat 2 anys, el govern socialista actual, en fer un pressupost molt diferent al que els va portar a estar assentats, amb majoria absoluta i gràcies al treball, al consens i al diàleg de 3 forces polítiques més, entre les quals ens trobàvem Compromís per Silla. Els socialistes avui ens presenten un pressupost nou, però evidentment que es retallen partides econòmiques molt, molt significatives per a les polítiques de Compromís. Sí, senyor Ivan, sé que a vostès li molesta que jo es recorde que n'hi ha un full de ruta davant el canvi climàtic i que n'hi ha que ficar a les persones en el centre de l'acció política i més ara davant de la crisi del Covid que ens va portar unes conseqüències socials i econòmiques nefastes i que aquest Ajuntament ha d'estar a l'alçada i ha d'estar preparat. Però no, vostès en aquest pressupost han retallat la igualtat i la prevenció i la intervenció de la violència de gènere i l'han retallat en un 91% respecte del pressupost del 2019. Vostès, els socialistes de Silla, en un govern en majoria absoluta, no és que no hagin fet les esmenes que Compromís va presentar per a posar-se dins del full de ruta contra el canvi climàtic, és que vostès han reduït les partides de medi ambient en un 46%. Ho veuen? Vostès, els socialistes de Silla, ja donen per perduda tota política adreçada a la infància, a l'adolescència i a la joventut. I en aquest pressupost retallen un 45% les polítiques destinades a la infància, a l'adolescència i a la joventut. Així no és, senyora Amparo, així no és, senyora Trini, així no és, senyora Carmen. Vostès haurien d'estar més pendents de les seues partides. I les festes se mantenen, però la cultura no. La cultura se redueix un 27% respecte de l'any 2019. I és lamentable, senyora Josefina, regidora de Cultura, que vostès no van al teatre ni van al cine, però és l'única activitat segura que en aquests moments, tot i estar en temps de pandèmia, les persones poden assistir i estan gaudint d'una manera molt digna i molt segura. I vostès el que han fet és retallar les partides de cultura i de projeccions cinematogràfiques. I això hauria de fer-los fer un pensament
I jo us invite a que vagin al Carmen Valero i assistisquen a les representacions i veuran com la gent gaudís dels espectacles i del cinema en aquests temps tan tristos i de tan poca relació i de tan poca vida fora dels nostres domicilis. Des de Compromís no podem donar suport a un compromís a un pressupost municipal 2021 que menysprea les nostres propostes, però que a banda retalla aquestes partides econòmiques que són molt, molt importants per a Compromís. I clar que sí, senyor Ivan Cuenca, que me preocupen les ajudes socials. Clar que sí, perquè vostès se van a glòria de que han creat un programa de suport i d'ajudes universitàries per a l'alumnat, però el que han fet és retallar les altres partides d'educació per a poder crear amb aquests diners aquesta nova convocatòria. Vostès no han ampliat el pressupost d'educació, han agarrat 18.000 euros de les altres partides, han reduït la ponència d'educació, que la regidora no podrà fer cap activitat, ni online, ni en directe, ni en diferit, perquè han volgut crear unes ajudes, però no han ampliat el programa d'educació. I vostè, senyor Vicente Zaragoza, lamentem molt que no lidere vostè una estratègia per a la reconstrucció que compte amb el consens i amb el diàleg amb totes les forces polítiques i que no compte amb Compromís per a poder arribar a aquesta reconstrucció que estan liderant tots els ajuntaments que tenen forces de progrés al capdavant. Perquè les majories absolutes en aquest poble sempre han durat 4 anys, senyor Vicent Zaragoza. Arribarà el dia que s'haurem de tornar a sentar a parlar per a tirar endavant un projecte comú de poble. I vostès, senyor Ivan Cuenca, no hauria de menysprear en cap moment les aportacions que li estem fent en aquest plenari, especialment els grups polítics d'Esquerra. I vostès tindrien l'obligació de moral que si alcen el braç i voten a favor d'unes propostes per al canvi climàtic, haurien de tindre l'obligació moral, com a mínim, de tirar-les endavant. Però no ha sigut així. Així i tot, des de Compromís, que lamentem la seva actitud, lamentem que vostès no vulguin transformar aquest poble en un espai més saludable, més sostenible i més habitable, que no se vulguin sumar a l'estratègia contra el canvi climàtic i que retallen les partides destinades al medi ambient. Nosaltres que lamentem que la igualtat de gènere i la prevenció de la violència de gènere també tinga retallades i que s'estiguin complint el pla d'igualtat del municipi al no incorporar ja un agent d'igualtat que siga capaç d'executar aquest pressupost d'igualtat i de violència de gènere, lamentem moltíssim que aquest govern no se crega que n'hi ha un pla d'igualtat que n'hi ha que executar-lo, com també un pla de mobilitat urbana i sostenible que al que destina una quantitat irrisòria, perquè vostès tampoc van eliminar els punts negres i perillosos de la via pública com una altra de les esmenes que feien Compromís seguint aquest pla de mobilitat urbana i sostenible que varen posar tirar endavant amb consens amb Esquerra Unida en el passat mandat. I la veritat és que em sembla també decebedor que socialistes de Silla no destinen ni un cèntim a la memòria històrica, tot i que recentment ja tenim notícies d'identificació a la fossa de Paterna de més veïns nostres afusellats i represaliats. Però no destinen ni un cèntim a la memòria històrica. És decebedor un pressupost que també ha eliminat el concurs de projectes per al parc de l'estació, en què es podria encetar en aquesta legislatura un projecte integral de rehabilitació del parc principal del poble, un parc que la gent espera i que la gent ja està cansada de demanar-nos que tirem endavant una rehabilitació integral. Però per a socialistes de Silla, per a aquest govern en majoria, la Covid és una excusa per a modificar el pressupost més avant, o ja veurem, però nosaltres pensem que la Covid és perfectament compatible amb les polítiques culturals, amb les polítiques d'infància, amb les polítiques de joventut, amb les polítiques de memòria històrica, amb les polítiques d'igualtat, a les polítiques de prevenció de la violència de gènere que encara són més necessàries i, com no, per a totes les polítiques socials que se queden congelades en aquest pressupost municipal. Per tant, des de Compromís per Silla, per les dues raons que he exposat, per aquesta falta de respecte cap a les nostres propostes i la seva no execució i per ser
un pressupost amb menys despesa social, que no mira cap a la cultura, que no mira cap a la igualtat i no protegeix la infància, l'adolescència i la joventut, i que no aposta per les polítiques contra per al canvi climàtic, per a compensar el canvi climàtic, nosaltres votarem en contra d'aquest pressupost. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Ventura. Gràcies. Bé, me plantejava el portaveu del Partit Socialista, el senyor Cuenca, si amb les esmenes que plantejava el Partit Popular anàvem a resoldre els problemes de la crisi i de la pandèmia. Efectivament, les esmenes no serien suficients, però evidentment sí que marquen una línia totalment diferent a lo que vostès plantegen. Evidentment, este pressupost necessitaria un canvi prou més important que són les esmenes que hem presentat. Però és que aquestes esmenes eren un exemple de lo que se podria, de lo que se podria fer i que vostès no volen assumir i arreplegar. Evidentment, nosaltres faríem un canvi molt radical d'este pressupost, clar que sí, però si nosaltres plantejàrem un pressupost tan radical, ja sabríem que vostès no ho acceptarien, lògicament, perquè estarien canviant-los de caps a peu el seu pressupost. Però nosaltres entenem que els que estan governant són vostès i el que els estem plantejant és una sèrie d'esmenes per a que vostès les consideren i puguen millorar el seu pressupost. Mire, estem acostumbrats que quan no hi ha arguments que vostès mos insulten. Mos insultaren l'any passat quan varen presentar esmenes i avui mos tornen a insultar quan presentem esmenes o vostè ho intenten ridiculitzar amb la sonrisa que li ha tret al propi senyor Vicenç Saragossa. Mire, que vostè ens acusa de política caciquil quan diguem que se li donen més subvencions a determinades entitats, però quan ho fan vostès, què passa? Entonces, no és així, perquè vostès, que ens varen insultar l'any passat i ara enguany ho tornen a fer, quan nosaltres demanàvem una major subvenció per a ESI, ens votaren en contra, però després, en un altre moment, varen augmentar a ESI la subvenció. I no per la part que nosaltres proposàvem, sinó 1.000 euros més. Entonces, vostè també tenia en aquest moment un comportament caciquil? O quan l'any passat nosaltres proposàvem una esmena per a que se donara més aportacions a les AMPES i vostès enguany parcialment han replegat aquesta esmena, entonces vostès ara tenen un comportament caciquil? O quan l'any passat plantejàvem una esmena per a que se li donara major aportació a les AMPES de casa, us votaren en contra, però enguany han assumit aquesta esmena i li donen més subvenció a les AMPES de casa, vostès tenen un plantejament caciquil? O quan l'any passat varen proposar un increment a les aportacions a les falles perquè consideraven que no estaven suficientment reforçades i vostès votaren en contra i ara enguany en el seu pressupost assumixen aquesta esmena, tenen vostès un comportament caciquil? Clar, és que nosaltres podríem dir exactament el mateix de vostès. Però no, nosaltres treballem en arguments. Vostès, si els arguments no els tenen i se dediquen a insultar, pues la seva pròpia intervenció els delata. Miren, vostè s'ha confundit. Vostè s'ha confundit perquè, evidentment, en les propostes que estem dient que se destinen més recursos per a les entitats, evidentment, aquestes no eren les esmenes que anaven per a intentar evitar part de la problemàtica que vostès no tenen en el seu pressupost, tant en matèria sanitària, tant en matèria social com en matèria de promoció econòmica. Evidentment, ja ho hem dit en la nostra intervenció, que també havíem presentat unes esmenes per a reforçar les activitats de determinades entitats. És que el pressupost no només que és situació sanitària, social i econòmica. N'hi ha altres qüestions, evidentment. I nosaltres hem presentat també unes esmenes per a reforçar
determinades, les activitats de determinades entitats. Perquè ho considerem necessari. Hem estat en contacte amb elles i ens han manifestat les seues necessitats i considerem que són necessàries. Però bé, jo vaig a argumentar o a explicar alguna cosa més respecte de les esmenes al mateix temps que també li vaig parlant de, sobre la situació sanitària, de matèria social i de crisi econòmica. Mira, efectivament, hem proposat una esmena major a Càritas. Sí, ja sabem que vostès ho han augmentat, però és que en l'esmena que vostès han plantejat, ni siquiera, en la proposta que vostès han fet, ni siquiera han arreplegat l'esmena que els proposàvem l'any passat. L'any passat nosaltres els demanàvem un augment a Càritas de 6.000 euros i enguany demanem més diners. Però està justificat. Sap per què? Perquè si per lo menos haverà atès a la nostra explicació, doncs igual ho haurà entengut. Mire, Càritas, evidentment, i no ho ha dit el portaveu del Partit Popular, ho ha dit també ja un altre portaveu, estan tenint molta demanda, moltíssima demanda de persones, desgraciadament per la crisi econòmica en la que estem, molta demanda de productes. Bueno, pues, n'hi haurà que augmentar la dotació. A més, se trobem en que vostès saben perfectament que l'any passat es va tindre que estancar el menjador social de Santa Àngela. I, per tant, va haver una major demanda de persones amb aquestes necessitats. Per tant, nosaltres volíem reforçar aquesta partida, encara que vostès l'han incrementat, el Partit Popular la considerem insuficient. No han donat ninguna explicació de per què se redueixen les partides de manteniment i reparació dels col·latges. És que vostès l'han reduït considerablement. És que l'han reduït més de 20.000 euros. A més, redueixen la inversió, redueixen també la ponència d'educació, la redueixen en 3.000 euros. De les partides sanitàries, per una altra part, o sea, no sols és la partida de desinfecció que vostè ha parlat. Mire, el que han posat vostès en el pressupost és menys diners de lo que ja duien executat de l'any 2020. Però a banda d'això, és que vostès, si arrepleguem totes les partides destinades a sanitat, com les partides de medicaments i productes sanitaris, com la partida de salut pública i com la partida de desinfecció, és que vostès redueixen el pressupost en matèria sanitària en 20.000 euros. Això si ho comparem amb el pressupost inicial. Però si ho comparem en el pressupost que ja duguem executat, és que vostès la redueixen en més de 50.000 euros. És que enguany no estem en un any corrent o habitual, que seria en una situació d'anys que foren similars, per lo normal, efectivament, seria comparar el pressupost inicial d'un any amb el pressupost inicial d'un altre any. Però és que estem davant d'una situació de crisi sanitària, econòmica i social que s'ha donat a lo llarg de l'any 2020. I, per tant, si el pressupost de l'any 2020 s'ha tingut que anar modificant davant d'aquesta situació, lo normal és que el pressupost del 2021, el pressupost inicial del 2021, s'aproximarà més al pressupost que estem tancant definitivament de l'any 2020 que no al pressupost inicial de l'any 2020. Per tant, en matèria sanitària tenim una reducció considerable del pressupost. Per això, ja en la nostra primera intervenció fem referència a que no s'atenia a aquesta situació. En matèria de social, ja ho hem dit abans, se disminueix la partida de ponència d'infància, d'adolescència i joventut en 8.000 euros. Però és que aquesta partida, el pressupost de l'any passat, ja es va reduir en 20.000 euros. En dos anys s'han carregat vostès totalment la ponència. 28.000 euros. Aixina, en dos anys. De la violència de gènere no m'ha dit absolutament res. Absolutament res. Això és molt greu, eh?
Això és molt greu. No se trata, ho hem dit abans, no se trata de firmar, que està molt bé, declaracions institucionals i recolzar i plenar-nos en la boca de tot el que n'hi ha que fer, però a l'hora de la veritat, les administracions, per a poder fer les polítiques, han de dotar-se pressupostàriament. I vostès pràcticament s'han fulminat la partida de política contra la violència de gènere. És molt greu el que estan fent vostès. Però, a més, és que això ja ve consolidat. Perquè és que vostès, en el que duguem d'any, pràcticament no han executat res de tot el programa, de tot el pressupost que n'hi havia contra la violència de gènere. Això, verdaderament, vostès s'ho tindran que fer veure. No ens han dit res tampoc sobre la campanya d'animació lectora. El Consell Local Agrari sí que m'ha parlat. Mire, jo clar que tinc i pense que el regidor està disposat perfectament per a gestionar la partida d'agricultura. Però això és una altra qüestió. Això és una qüestió de principis. De principis. I pensar que si existís un Consell Local Agrari que l'altre dia estaven commemorant el seu 25 aniversari i que després tots ho varen recolzar en el Consell Local Agrari i posteriorment en el ple, de la necessitat d'un Consell com el Consell Local Agrari i creguem en la seva autonomia, i creguem en la seva autonomia, lo normal és pensar que aquests representants del Consell Local Agrari, que són els que més coneixen el camp i la seva problemàtica, lo normal és confiar en el que ells es proposen. I, per tant, determinar que les partides pressupostàries que se tinguen que gastar en matèria d'agricultura, que farem allò que proposa el Consell Local Agrari, independentment que, evidentment, posteriorment, jurídicament, els acords tinguin que passar per l'òrgan de l'Ajuntament corresponent, bé siga la Junta Local de Govern o bé siga el plenari. Però això és confiar en l'autonomia del Consell Local Agrari, que és en la que confiem plenament el Partit Popular. Sobre tema d'inversions de camins rurals, sí, vostès, després de molt de temps, han incluït una partida, però que continua seguint insuficient. I ja li dic, i amb l'esmena que hem presentat del Partit Popular, que tindríem un total de 50.000 euros, continua seguint insuficient, però estem mostrant una línia, estem mostrant un camí. Necessitem que se dote de més inversions en els camins rurals. I, efectivament, faran falta més, però esperarem a que arribi la subvenció, el programa de la Diputació, per a sol·licitar un major increment en les inversions dels camins rurals. Mire, vostè me parlava de que els guardes rurals no tenen autoritat per a posar denúncies. Mire, puc estar en això, puc estar d'acord amb vostè. Però els membres del Consell Local Agrari, la gent del camp, demanen tindre els guardes rurals. Ho varen aprovar unànimement en el Consell Local Agrari. I per cert, l'altre dia en el ple, vostès apoyaren la proposta de reforçar i de mantenir el servei de guarderia rural. I a la primera de canvi vostès incomplissin el que han votat. Però per què voten a favor si després ho van a incomplir? Però és que no passa ni tres setmanes. És que ho van votar vostès a favor de que s'anava a mantenir i a reforçar el servei de guarderia rural. Per lo menos diguen des d'un principi el que pensen, que el senyor Vicenç Aragosa ho va dir, però després pareixia que anava a rebaixar i que sí, que anava a mantenir el servei de guarderia rural. Bueno, pues en este cas, la primera possibilitat que han tingut, evidentment, desvirtuen aquest acord i el que fan és reduir el servei de guarderia rural. La gent del camp estan demanant que estiga el servei de guarderia rural, perquè si no, quan els toquen per telèfon, no n'hi ha ningú que els agarre el telèfon. I, per tant, és necessari aquest manteniment i aquest reforç de la guarderia. En matèria de promoció econòmica, efectivament, es han reduït les partides de promoció econòmica. És que les han reduït. Està clar que la Fira de Sant Sebastià va poder celebrar com es celebra habitualment. I això ho compartim. La partida de la Fira de Sant Sebastià és lògic i normal. Però per què aquest estalvi que hem tingut en la Fira de Sant Sebastià no es destina a promoció econòmica?
¿Per què no es destina per ajuda als autònoms o per ajuda als comerços o per a la promoció econòmica o empresarial? Pues vostès això no ho han fet. Per això nosaltres hem presentat una esmena per a que s'incremente aquesta partida. Miren, vostès el que varen fer a lo llarg del any 2020, quan es demanaven que l'ajuda als autònoms pot arribar fins a 1.000 euros, quan inclús ha sobrat diners a la partida pressupostària i automàticament li varen llevar aquests diners. Els 102.000 euros que varen sobrar de la partida d'ajuda als autònoms podrien haver utilitzat també per altres activitats o bé per a incrementar l'ajuda als autònoms o bé per a fomentar la promoció econòmica i empresarial. I vostès també varen decidir llevar-ho. En tema d'indústria, pues exactament el mateix. Vostès han proposat una inversió en polígonos insuficient. El Partit Popular presenta 1.000 euros més, 70.000 euros, 70.000 euros, però que, a més, i finalment, quan l'IBACE sí que ho trau, pues això faria duplicar. 1.000 euros se convertirien 140.000 euros. Per tant, serien 40.000 euros més que el que està proposant l'equip de govern. Ja li he parlat de les AMPES i no li vaig a tornar a repetir. També el tema de les falles. Sí, clar que considerem que és necessari més diners per a les falles. Ho hem justificat, ho hem explicat, però vostè, no sé si no m'estava atenent, però pareix que no s'ha enterat. Sí, les falles han tingut tota una sèrie de despeses precisament per no haver pogut celebrar les últimes falles. I per això hem demanat un recolzament a aquestes associacions, perquè són necessàries i perquè necessiten l'ajuda. Ens donen molt les falles al poble, ens donen molt. Ens donen molta festa, pensen la cultura, pensen les nostres tradicions, fomenten molt totes aquestes qüestions i fomenten l'ús del valencià. Ens donen molt a tot el poble. I, per tant, en aquests moments que ells han tingut una sèrie de gastos extres, el Partit Popular pensem que n'hi hauria que donar-los una major subvenció. De la Casa d'Andalucía, sí, hem proposat una millora. Mire, si vostès el problema si ho tenien, que si en vez de ser una transferència de capítol 7 podia ser una inversió directa per tratar-se d'un local públic, perquè no estan alquilats, això era un altre local en el que estaven abans. Si vostès consideren que és necessari, no haver plantejat, però és que vostès varen negar el conjunt de les esmenes sense donar cap explicació. Si era simplement una qüestió tècnica, que en vez de ser capítol 7 poguera ser capítol 6, pues probablement problema. Tampoc ens han contestat res de Telehorta, que considerem que és necessari, i tampoc ens han contestat res del club de pilota. Per tant, aquestes esmenes considerem que són necessàries. Evidentment, no ho resolen tot, però sí que marcarien una línia que intentaria ajudar a les entitats i a resoldre determinats problemes. Vostè avui mos insulta com mos insultà l'any passat, però igual, i mira, això li vaig a dir a les entitats, igual el que teniu que fer és esperar un any, perquè ara no van a votar a favor, es voten en contra, però que possiblement, igual que ha passat en altres esmenes que van fer l'any passat, finalment, a lo millor, acaben així. Però clar, no pot esperar-se un any, perquè entonces ja no serà quasi quil. Mire, vostè, jo li he parlat de la falta d'execució del pressupost. I vostè me parla, no, el que compta és la foto a final d'any. Bueno, evidentment, comptarà la foto a final d'any, però és que estem en novembre ja. I dels datos que jo li he parlat és del 30 d'octubre. Clar, quan jo li dic que en el capítol 4, que són les subvencions, a 30 d'octubre, només que s'han pagat el 42%, vale? És possible que en novembre i desembre pagaran coses. Jo no dic que no, evidentment, dic que se van a fer coses, però molt tenen que córrer, eh?
molt tenen que correr per pagar el 58% per a executar el 100% del pressupost. I exactament el mateix de les inversions. Però mire, antes ho parlava en general, però ara vaig a posar uns exemples concrets. Perquè, a més, així, també estem parlant de polítiques socials. O sigui, no és només que les ajudes als clubs, a les entitats que tenen que justificar una subvenció. No, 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 no. Que jo li he parlat del conjunt de tot. Per exemple, en gastos de funcionament de la partida del programa de menjar a casa i del servici d'ajuda a domicili, d'un pressupost total de 145.000 euros, a 30 d'octubre s'han executat soles 61.000 euros. Estan per executar 85.000 euros. Això és a 30 d'octubre. Més de la meitat. Ahí no n'hi ha ninguna qüestió de resoldre de que ningú tinga que aportar ninguna justificació. Estem parlant del programa del menjar a casa i de servici d'ajuda a domicili. Clar, estranya que després n'hi hagi tant de retras per a que a la gent se li concedisca el servici d'ajuda a domicili. No serà que vostès tenen un retras molt important en resoldre els expedients de dependència? I que vostès no estan gestionant de la manera més adequada aquesta situació i que al final el pressupost se queda per executar. Ja he parlat de la falta d'execució del programa de violència de gènere, dels gastos de funcionament dels programes d'ocupació. A banda de la reducció, que respecte de l'any 2019 n'hi ha una reducció de 211.000 euros, és que en el pressupost del 2020 de les partides de gastos de funcionament del programa d'ocupació, d'un total de 165.000 euros, a 30 d'octubre estan per executar 99.000 euros, que queden 2 mesos d'exercici. Vostè me deia antes, però què podem fer per a millorar l'ocupació en el nostre poble? Pues gestionar, entre altres coses, el programa d'ocupació del municipi i d'aconseguir que n'hi hagin més programes. I de donar facilitats a les empreses. Això ja no és pressupost, que també, perquè també se poden donar determinats incentius, però que vostès no ho fan. De programes d'ajudes de capítol 4, programes socials, el programa d'ajudes individuals, atencions benèfiques no periòdiques, d'un total de 240.000 euros, estan a 30 d'octubre en disponible, és a dir, no executats, 172.000 euros. Sols han executat 70.000. Tindran que donar una explicació d'això, què és el que està passant. I estem parlant d'ajudes d'emergència social, d'ajudes de pobresa energètica, d'un pressupost de 7.000 euros, tan sols s'han executat 3.500 euros. Si n'hi ha gent que no té aquest problema en el nostre poble i no n'hi ha per donar més ajudes perquè la gent no té aquest problema, per nosaltres, encantats. Això seria l'ideal, que aquesta partida tinguera que ser zero perquè no n'hi ha problemes. Però dudem molt de que no n'hi hagi persones que tinguin aquestes necessitats, perquè per algo posarien vostès aquesta partida en el pressupost de l'any passat. I algo paregut passa en ajudes per a lloguer. En ajudes per a lloguer, d'un pressupost definitiu de 22.000 euros, que és més partida, un import superior al que han posat vostès en el pressupost. Sap quan el que s'ha executat a 30 d'octubre? Zero. O sigui, no han executat res. De ajudes per a lloguer de 22.000 euros no han executat res. No n'hi ha ninguna persona en silla que tinga aquesta necessitat? Ninguna?
ens estranya davant de la situació que estem en aquests moments. Però aquesta és la realitat de la seva gestió. Capítol 4, menys del 50% de reducció, algunes partides d'emergència social, inclús execució zero, i partides d'inversió, que no vaig allargar-me més, execució del 40%. Per tant, a més de tot el que hem dit, el seu plantejament del pressupost, vostès, a l'hora d'executar el pressupost, van amb molt de retras. Són els pressupostos que consoliden l'increment de l'augment d'impostos de l'any passat, que, com hem dit abans, no donen ajudes als autònoms, que no donen ajudes ni incentius a les empreses per a la creació de llocs de treball. I són uns pressupostos que vostè ni m'ha dit ni una, que se basen en uns pressupostos generals de l'Estat totalment irreals. I ja veurem què passarà d'ací dos anys, quan probablement les aportacions, o part de les aportacions de les transferències de l'Estat, tinguem que tornar-les perquè les liquidacions isquen negatives. Bé, finalitzar, simplement comentar i recordar que se trobem davant d'un pressupost que no afronta la situació de crisi sanitària, de crisi econòmica i de crisi social que estem vivint en aquests moments. Jo abans demanava al nostre poble, als nostres veïns, i que vostès han considerat també fent les paraules, i així deu de ser, que a les persones li hem de demanar que continuen sent responsables, que continuen complint amb les normes que estableixen les autoritats sanitàries. Però també els governs tenen que ser responsables i tenen que complir amb les seues funcions i les seues missions. I en aquests moments era necessari un pressupost que atenguera aquesta situació de crisi sanitària, de crisi econòmica i de crisi social, i evidentment aquests pressupostos no ho fan. No fomenten l'ocupació, disminueixen, com hem explicat, partides socials, s'han oblidat una vegada més dels llauradors del nostre poble, no recolzen ni als autònoms, ni als comerços, ni a les xicotetes empreses, que no impulsen la instal·lació de noves empreses i que tampoc a les empreses que ja existeixen es donin els incentius per a que creen nous llocs de treball o almenys que mantinguin els llocs existents i que, com hem dit, mantenen la pujada d'impostos de l'any passat. En definitiva, els pressupostos no resolven els problemes reals, no resolven els problemes reals d'Illa. I, per tant, el Partit Popular votarem en contra. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, vaig a contestar breument als portaveus i les seves intervencions. Mira, parlava el senyor Mateus de que aquest pressupost és molt menys social que el 2019 perquè n'hi ha 10.000 euros menys, 20.000 euros menys en capítol 2, el material que gasta l'escola taller, 20.000 euros menys, i 20.000 euros menys en cultura. No? Mira, comparativament, pressupost per programes del 2019 i pressupost del programes del 2021, que és este. Actuacions de protecció i promoció social en el 2019, 1.390.000. En el 2021, 1.390.000. En el 2019, 1.383. Els mateixos diners. Idènticament igual. Pot ser que estiguin distribuïts d'altra forma? És possible. És possible. Però per necessitats, per coherència, per reubicacions. Però estem en el mateix nivell que el 2019. Per tant, la seva excusa no val. La seva excusa no val. I la diferència d'ingressos entre uns i altres és de 300.000 euros. Per tant, quan donem els datos, donem en rigorositat. Senyora Raquel, no sé creiem el canvi climàtic, no sé creiem la transició ecològica. Jo crec que sí. Anem a invertir 190.000 euros en la replegada de residus orgànics del contenedor marrón. I s'anem a gastar 250.000 euros de la subvenció de Diputació en contenedors marrons. Sap qui no creu en coherència en el canvi climàtic? Vostè, que ha tret tres fulletes, per fer gràfics que no se veuen, per demostrar no sé què volia vostè demostrar, i gastant paper.
Si vol canvi climàtic, siga coherent del canvi climàtic, no gasta tant de paper per coses que no se veuen. Si vostè m'ho explica, jo m'ho crec i ho mire, bueno, ho comprovaria. Però no gaste paper i després defenga el canvi climàtic. Tingan coherència. És una llàstima que vostè s'aparti en aquesta línia. No sé per què ho fan, és a dir, jo, ja el vot en contra de l'any passat va ser ja significatiu, no? Però bueno, me ho esperava. I ja per últim, per contestar-li al senyor del Partit Popular, diu que jo l'he insultat reiteradament. Vostè té la pell molt fina, eh? Quan m'ha dit textualment que jo no m'entere del que li dic. Vostè, Jordi Ventura, té un problema d'identitat. Vostè se creu que tot són... Quan algú va en contra de lo que vostè planteja, és un insult o és un... algo que va en contra de vostè. Mire, no. No anem per ahí perquè no és de veres, ¿vale? I el Pacte d'Estat de Violència de Xerre otorga 18.000 euros a aquest ajuntament en subvencions que antes no tenia. I, per tant, permet destinar recursos a altres qüestions que també són molt importants. Vostè diu que aquest pressupost no resol els problemes de la gent ni de la pandèmia ni de més, que no n'hi ha d'ajudes als autònoms, però si la gent no té guany, quant ha fet falta? Si la diferència entre un govern d'esquerres del PSOE i vostès és que vostès, quan hi ha una crisi, s'apreten i apreten el que menys té. I nosaltres, el que hem fet de governs progressistes d'Espanya, de Sierra Valenciana i de Silla, és ajudar als autònoms, que no s'ha ajudat en la vida. És que no ens creiem el del camp. Si no ho creiem, van ser vostès que llevaran la subvenció al Consell Local Agrari quan governaren el 2011 durant molts anys. És que vostès lleven les partides, lleven tal. Parla vostè de l'execució del pressupost del 2020. Si això és el pressupost del 2021, no. L'execució del pressupost se parla quan se liquida. I aquest vídeo que vostè ha dit, que nosaltres no fem la tarea, que no sabem gestionar, li ho guardaré. Partida per partida, per quan liquidem el pressupost. A veure què s'ha pagat ni què s'ha deixat de pagar. Però li vaig dir una cosa. Jo de vostè, senyor Ventura, sap què passa? Me fia molt poquet dels seus datos que dona. Perquè l'altre dia, en una comprovació que vas fer, vas pillar una mentira pública que va dir. Una mentira greu, a més. Per justificar el que vostè diu. En l'últim plenari, parlant del tema sanitari i demés, minut, 2 hores, 6 minuts, 20 segons del ple. Vostè va soltar tan tranquil·lament que el Partit Popular va fer 545 centres d'atenció primària. I es queda tan ample. Una gran veritat. Això ho veiem a la gent, és que estem així si ho creguem. Però és que tenim inquietuds, a lo millor recelem aquestes coses. Bé, doncs, comprovat el dato en el Ministeri de Sanitat i a la memòria de Consell de Sanitat, resulta que en el 2018, la Comunitat Valenciana tenia 285 centres de salut i 567 consultoris d'estos de poble que són xicotets. És a dir, vostè ha mentit en 250 centres de salut i se queda tan panxo. I ara vol que me cregui la rateïla de coses que acaba de dir per este plenari, però no me'n crec ninguna. I és més, li desmuntaré totes una a una quan parlem de la liquidació del pressupost. Per saber quantes partides s'executen i quan no. Saps el que li passa a la Ventura? Que no té projecte polític. Si el tinguera, portaria un pressupost alternatiu. No té arguments polítics. Per això parla de l'execució del pressupost del 2020. I no té idees polítiques. Per això recorris a lo mateix. Al caciquisme i a subvencionar. O a parlar de Zapatero. Perquè no parla de la regència d'Espartero o de Maria Cristina també, a veure si n'hi ha alguna cosa a dir. Perquè des de lloc ha sigut lamentable. Lamentable defensa de les seves propostes. 166.000 euros sobre 13 milions i mig. Ixa és la seva proposta. Ixa. I les subvencions. Quasi quins no són matos. Matos és perquè troquem a les falles més subvenció, perquè sé que tindran despeses per a material Covid. Sap que a les falles qui les ha ajudat en 5.000 euros pel pressupost venint pel 2021 i en 10.000 pel passat per a guardar les falles en monuments? Està en corporació. No vengo a vostè la proposta. Saps el que passa, senyor Ventura? Vostè t'ha sentat en un sofà sense pegat ni xapa. Toca d'oït. I no fa absolutament res. Vostè se pensa que nosaltres no hem parlat en Càritas? Cada 3 mesos tenim una reunió en ells. La senyora Trini té una reunió en ells. I els problemes no es compten. Molt més que abans que vostès, claro que sí. I sabem com van les qüestions. Sabem com va tot perfectament. I saps el que passa? Que em donen l'enhorabona, no són com vostès, que diuen que va tot fatal i va tot mal. Mira, la resposta de política a les qüestions
No se dona a través del pressupost. El pressupost és un instrument. La resposta se dona a través dels polítics. I li vaig dir una cosa. Els polítics d'aquest ajuntament i d'aquesta corporació han estat del govern a l'altura de les circumstàncies. La gent està contenta en el treball del senyor alcalde i de les persones que han estat enfrontant-se a aquesta pandèmia. Qui no ha estat a l'altura han sigut vostès. Vostès sentats en un sofà donant propostes que ja estaven fetes o que estaven ja caducades. Vostè que diu que parla en tot el món i després quan ve a ser contar el que conta, no és la versió que nosaltres tenim de la gent, perquè nosaltres també parlem amb la gent, evidentment. Doncs és que creixi aquest pressupost. I per supost, senyor Ventura, el que no vaig a consentir és que torni a mentir en un plenari i cada vegada que ho faci li desmuntaré la paradeta, com en aquest cas. 545 centres de salut va fer el Partit Popular, no? Quan en València anem, 285. Senyor, se l'han oblidat 200 i pico pel camí. Ho dic perquè, a veure si quan tornen a governar els acaben, vale? Miren, este pressupost no és perfecte, ja ho sabem. Este govern no és perfecte, ho sabem. Tot marxa de millora. Però és el govern que té el poble. És el govern que treballa per al poble. I des del minut 1 estem conscienciats en això. Este pressupost és l'instrument que facilita aquestes qüestions. Jo crec, sincerament, que és el mateix instrument des del 2016. Les aportacions dels altres partits polítics en els Sánchez varen ser positives i l'experiència és positiva. Però qui pareix qui no accepta que ja no està el govern són vostès. Si molesta la majoria absoluta, jo ho comprenc. A mi també em molesta quan pregui les eleccions del Partit Popular. Però m'he de queixar-me del que varen fer. Lluitar per la plegada on estem ara. I no estem perquè nosaltres siguem millors i pitjors, estem perquè el poble ens ha votat. Intentarem no decebur-los, intentarem no decepcionar-los per estar a l'altura de les circumstàncies. I crec que aquest pressupost i aquest que de govern ho està. Qui no fa propostes per incorporar-les no ho està. Qui fa les mateixes propostes o se remunta a l'estat d'execució del 2020 o a Zapatero o a 166.000 euros per a dir que aquest pressupost està en circumstàncies, no ho està. Per tant, seguirem treballant de valent, seguirem ficant tots els recursos públics, seguirem canviant el que tinguem que canviar per combatir aquesta pandèmia i seguirem al costat de la gent. I volem que el carrer tinga alegria. Volem que el carrer tinga la frescura que tenia antes de que això passara. Seguirem invertint en que la gent faci de silla un poble a desenvolupar el seu model de vida. Farem que els xiquets siguin protegits, seguirem avançant en l'adolescència, seguirem avançant cuidant dels nostres majors, seguirem invertint perquè aquest poble sigui un lloc on viure, sigui agradable. I al final, d'ací dos anys, en 2023, la gent juzgarà. I les nostres referències no són les catastrofistes que vostès tenen. Les nostres propostes se materialitzen en un pressupost. Les de vostès, en queixes i en mentre dius la crítica política. Jo comprenc. Però a mi ningú de vostès m'ha demostrat avui que aquest pressupost és millor, és pitjor que les seues idees. Ningú no. I per tant, aquest pressupost és el que portarà l'equip de govern endavant, en tota la passió del món i en totes les ganes del món, com hem fet a estar. Com hem fet a estar. I polirem els defectes i augmentarem les virtuts. I farem el que tinguem que fer per a cobrir les necessitats de totes i cada una de les veïnes i vins d'aquest poble. I les carències que tinguem, que les tenim, les intentarem superar tots junts, a poc a poc. Per tant, esperava el vot en contra de tots els membres de l'oposició, però també esperava més aportacions. El vot en contra representa la incapacitat, la impotència i el seguidisme que vostès han fet de les seves partides. Ojalà en que bé les coses canvien i vostès presenten partides diferents, no tinguin que ser subvencions per a comprar vots o altres partides que puguen millorar el pressupost. Enguany jo no veig res d'això, sinó que queixes i fonaments que no demostren la realitat del que vostès estaven dient. Este pressupost segueix sent tant o més social que el del 2019, el 18, el 17. I el del 2022 crec que serà més social, tindrà més inversions i millorarà este poble més del que està mirant la terra. Esta és la nostra proposta i ara la gent és la que té que juzgar. La gent és la que té que rebre el que assista contingut. I jo crec que la gent ho agrairà. Per tant, esta és l'única íntima intervenció que faig. Senyora Ventura, ja li contesti les mocions que protestava en la Junta de Govern, en la Comissió Informativa. No m'agrada la seva forma de fer política. Això és caciquisme, vostè no té un projecte. Vostè té que millorar molt la seva forma de fer política si vol aplegar a algo. Dista molt del Partit Popular que estava fa uns anys el que n'hi ha ara, malauradament. Aquell que creia el poble, vostè segueix en el segle XIX. És una llàstima, però és així. Vostès ho faran veure, a mi no m'agrada.
El meu problema no és el Partit Popular que vostè representa, sinó millorar la vida de les meves veïnes i els meus veïns. En això estem. Vostè, si vol col·laborar, col·labore. Però conforme ho fa, crec que no va pel bon camí. I no tinc la pell tan fina. Així no s'insulta ningú. Així no s'ha falta respecte. Crec que ha sigut un debat tranquil, on tots hem expressat el que pensàvem, en datos, en moderacions, alguns datos falsos, com els que vostè ja sol aportar, però bàsicament tots han parlat sense acritud i sense tal. Això és política i de la política tenim que fer virtut, no defecte. Per tant, està la proposta que presentem a votació i bueno, sabem que aixirà endavant perquè la majoria del govern així no recolza i així no ho ha decidit la gent, senyora Sánchez, així no se fica. Això és el que ha decidit la gent, que vostè tinga un i nosaltres 12. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Bueno, ja. Jo crec que moltes gràcies a tots i a totes. Ha sigut un debat, jo crec que prou respectuós, des de les seues intervencions, un poquet acalorat en alguns moments, però res, tot des de lo normal, i encara que no puc dir el mateix per la votació, no?, que van a fer vostès, que ningú no va apoyar aquests pressupostos. És obvi que no vaig entrar a debatir ni a parlar res dels pressupostos, perquè ja ho ha fet el regidor d'Hisenda. El que sí que volia matisar és que crec que hi han hagut tres coses molt importants que ha dit el senyor Ventura i no estic recriminant-li, sinó que crec que té alguna equivocació en les dades i li faig un prepara que ho mire perquè el senyor Cuenca després no li ho traga. Respecte a l'estat d'execució, ha dit tres dades molt importants, no? Com pot ser l'emergència social, no n'hi ha ni un sol euro avui per avui que jo pugui contratar a ningú treballador a fecha d'avui. Respecte a les ajudes d'energia, de pobresa energètica, ens han donat 22.000 euros en cas d'anar a exposició pública i a partir d'esta setmana se traurà el decret per a poder pagar-les. Ens ho donarem farà cosa de 15 dies. I en quant a lo que és l'ajuda per a la gent major, per a menjar, això també n'hi ha dos partides, una de conselleria que quan ens passa la factura li la paguem però està tota executada i després tenim una xicoteta part nostra i això pressuposada, imagina't si està executada que en aquest any, en el 2021, han ficat més partida. No li recrimine res, sinó que són tres dades molt importants de tots els que ha dit i no dubte que en l'estat d'execució estigui així, però que ho mire bé, d'acord? Demà aquests tres punts li dic, igual que els altres. I res, dir a tot el poble de Silla que jo crec que avui s'han aprovat els pressupostos, per a mi, els més socials, pressupostos igualitaris, i una cosa molt important, són uns pressupostos que marquen un antes i un després en les polítiques de mig ambient i per aplegar a l'objectiu de desenvolupament sostenible. Sé que parlava abans la senyora Sánchez. El SOD de l'any 2030, aquests pressupostos són els primers que inverteixen al voltant de 250.000 euros per arribar a aquesta sostenibilitat. Són els impostos, jo diria que aquests pressupostos són els pressupostos de la sostenibilitat, de la igualtat i els pressupostos més sanejats també, perquè és quan menys deute té la població de Silla, i ja ho estava dient antes el regidor en quant a les factures. Per tant, jo crec que el poble de Silla està d'enhorabona. Moltíssimes gràcies al regidor d'Hisenda per haver fet un pressupost tan complet i per la seva exposició, i només me queda que passar al punt de votacions. Anem a votar vots a favor dels pressupostos. Deduís que és el PSPB el que vota a favor i, com vostès han dit, el significat del el que volíem votar, deduís que tots voten en contra, veritat? Vots en contra? Vale. Vots en contra, la resta. Vale. Molt bé, doncs no ens queda res més. És un punt únic en l'ordre del dia, en un ple no extraordinari, per tant, només que ens queda donar-los la bona nit a tots i a totes i es vegem. Vinga, bona nit, hasta luego. Muy bien, buenas noches. Luego, adiós. Hasta luego, a todos. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches.